Això és l'Escaquimà. Molt bé, doncs anirem començant de mica en mica, si vols. Aviam, aquí tinc un miquet. Doncs, comencem, Àlex? I tant. Doncs, benvinguts a un nou Escaquimà. I avui tenim aquí a un filòsof, a un professor de filosofia, d'anglès, gironí. És un rodamón, ha viscut a tot arreu, a Tòquio, a Barcelona, als Alps suïssos, a Colònia, a les illes Fèroe, no? A les illes Shetland. Shetland, sí. Shetland. I a Beijing i a Manresa. Jo sóc de Manresa, també. Ets manresà, ostres. Sóc manresà, sí. I ets poliglot, parles moltes llengües, parles català, castellà... A castellà el parleu a Girona? Pensava que havien dit que no. No. Sí, una mica. Bé, jo és que com sóc un... sóc un bon català, com deia Antoni Baños, i tinc molts avis que no són catalans. Llavors sí que m'ha tocat una mica aprendre o parlar castellà. No, perquè és broma. Ho dic perquè hi ha gent que diu no, hi ha gent que no sap parlar castellà. I a Girona, com que Girona és com la capital aquesta més catalana. Sí, bé, si vols, després en podem parlar també de la llengua catalana. No cal. Ja en parlo molts cops. Sí. Canviem de tema. No. Parles occità, parles italià, alemany... Ho estic fent de memòria, eh? Una mica de xinès, una mica de japonès... Sí. I, bueno, molt bé. I escrius articles d'ètica, filosofia moral, filosofia política, dels drets animals, literatura i educació... El núvol, el digital de lectura, bla, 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 altres llocs. I ets youtuber. Sí. Tens el canal de filosofia, que et vaig conèixer per allà. Tens el canal de filosofia d'Estar per casa. I també tens la pàgina web de l'escolafilosofia.cat, he deduït. Sí. Molt bé. I això, com estàs, Àlex? Com estàs, Àlex? Bé, molt content. He de dir que les teves entrevistes han sigut una troballa també molt, molt interessant i m'agrada molt el joc de paraules amb el teu nom i el títol, no, diguéssim, de la secció. Em sembla deliciós. Sí, jo que toco llengües també, no, i que remeno aquestes coses, em va semblar molt graciós. Vaig pensar, ostres, en Quim ha estat aquí molt encertat amb trobar el mot, no? T'agrada? Gràcies. Sí. Sí, vaig fer-hi unes quantes voltes, no sabia quin títol posar i mira, ja els estacs. És fumut, eh? O sigui, començar un projecte i posar-li el nom, a vegades no sembla que si tens el nom ja ho tens més farcit i el nom fa molt, la cosa, sí. Sí, la veritat és que sí. Doncs, Àlex... Com estàs? Estàs bé? Estic molt bé, sí. Abans, fora de càmera, et comentava que ja estic de vacances, per tant, no em puc queixar en aquest sentit. De vacances que no vol dir que no faci coses, no? Perquè també tinc alguns projectes i algunes idees que vull desenvolupar ara que tindré més temps, no? Bastantes d'elles relacionades amb filosofia. A més, el gener faig una presentació de didàctica de la filosofia, de filosofia antiga que he estat explorant, com apropar-la als alumnes, i per tant, aquests dies també estaré plantejant això i recuperant exercicis que he fet i teoria i construint aquesta conferència, no? D'acord. Farem una cosa força difícil, que és parlar de filosofia en una hora i alguna cosa. Sí. Però, bueno, intentarem tu quants temes, que sigui així també divertit i a més, saps? Parlar de cosetes divertides. Va, divertides, aviam, de filosofia, però una miqueta de tot, no? I tant. Per on t'agradaria començar, Àlex? T'està bé si comencem una miqueta de, doncs, què és la filosofia realment? Perquè avui en dia es parla molt, filosofia, prendre't la vida en filosofia, aquest és un filòsof... Què és la filosofia realment? Com va començar? I tal i qual. Mira, m'agrada molt perquè quan jo faig entrevistes, com que acabo entrevistant persones, doncs això, del món de la filosofia, jo també els pregunto què és la filosofia o què és la filosofia per a ells. Per tant, em prenc una mica aquesta llicència i responc. Em sembla que és una pregunta ja filosòfica de per si, intentar contestar què és la filosofia, no? Llavors, sense ànim de voler parlar de molts corrents, però sí que contestaré... Què entenc jo que és la filosofia o com jo l'he concebuda, no?
Per mi la filosofia és una tradició, que té 2.500 anys, que s'inicia un moment, no? Doncs en el temps de Sòcrates, amb uns filòsofs que tenien doncs, una influència o que tots parlaven una llengua semblant, perquè sabem que el grec antic hi havia diversos dialectes, però que genera o sorgeix en aquest moment. No? Que aquest moment a vegades s'ha dit que hi ha com una mena de pas del mite al logos, com si abans els humans fossin més racionals i de cop i volta diem, ostres, resulta que no, ara som racionals i som filòsofs tots. No és ben bé així, ja ho sabem, però sí que es donen unes circumstàncies en aquest període, en aquest moment de la Grècia Antiga, en què personatges com Sòcrates i després el seu deixeble Plató comencen doncs, a plantejar-se coses una mica diferents, a donar explicacions del món que abans potser no eren tan òbvies o no estaven tan difoses, i per mi en aquest moment doncs, es parla del naixement de la filosofia. Llavors, clar, hem anat seguint i hem anat dialogant amb aquests autors fins a arribar ara a la filosofia contemporània amb gent que fins i tot doncs, ha volgut trencar. No? I per mi la filosofia és una recerca, és una recerca que pot ser a vegades senzilla i a vegades més complexa, però és una recerca per la veritat, que això és el que ha caracteritzat els filòsofs sempre, no? Per tant, en aquest sentit, la filosofia ha intentat trobar una resposta. A vegades se n'han sortit una mica millor, a vegades no tant. A vegades la filosofia només ha servit per reformular preguntes, però em sembla que això és molt, no? I després també m'agrada concebre la filosofia en una... Això, i això és una mica polèmic, però m'agrada també concebre la filosofia com una manera de viure, no? Que hi ha un filòsof historiador francès que es diu Pierre Hadot. Mira, és una petita editorial... Em sap greu ara fer potser una mica de publicitat, però el títol és La filosofia com a manera de viure, i aquest filòsof francès, Pierre Hadot, format doncs, a les millors institucions franceses, ell va començar a dir, i si interpretem els textos de filosofia més clàssics, no tant com tractats, tancats, sinó com una mena de guia perquè ens ajudin a viure i entenem que com que és una guia podem equivocar-nos, no? en aquest, i que no som perfectes i que la guia hi haurem de recórrer cada cop que fallem per tornar a veure els principis. I també m'agrada molt aquesta idea, no? Que la filosofia no sigui una cosa només elevada, estranya, allunyada, sinó que també ens parla doncs, de la realitat i de com ser més virtuosos, de com viure millor, de com, no sé, trencar una mica amb pors que a vegades són totalment irracionals, no? Vull dir, a vegades tenim més por a la frustració que pas equivocar-nos realment o a l'error, no? I jo penso que tindria a veure aquestes dues idees, no? Una més platònica de cercar la veritat i l'altra, doncs, més d'aquestes escoles que neixen com l'estoïcisme o l'epicureisme que diu que la filosofia ens ensenya a viure i a viure bé i bueno, i amb Aristòtil igual, no? També a cercar la felicitat perquè si no és absurd, no? La filosofia aquesta mundana que no és terrenal, doncs no sé, potser en direm altres coses, no? O potser ja hi ha altres disciplines, no? que tracten de palles mentals, no? Només. Sí, sí. I diguéssim que el primer va ser Sòcrates, potser, el que va començar... Bueno, tenim uns personatges que havien nascut alguns abans de Sòcrates, d'altres en temps de Sòcrates. Algun altre, em sembla que Demòcrit fins i tot va sobreviure a Sòcrates, que s'anomenen els presocràtics. No? El que tenim molt clar és que la figura de Sòcrates és cabdal, perquè si no, no tindríem uns paios que es diuen presocràtics, no? Però també els presocràtics són molt interessants com a tenen una mica aquest esperit de científic, no? D'intentar parlar de com està constituït el món, no? Que ara fins i tot els científics és una d'aquelles grans preguntes, no? Quin és aquell atribut que enllaça totes les coses, no? O l'Stephen Hawking també, no? Quin és aquest principi? Llavors, bé, els presocràtics creien que... Bé, tampoc m'enrotllaré, però no, sí que creien... No, no, sí, i tant. Sí, sí que creien en alguna cosa que era l'arche, que era aquest principi vital, aquest principi doncs, unificador que explicaria la composició del món. I jo penso que també té molt valor la seva aportació per desencallar una mica doncs, la tradició i per canviar, no? Perquè moltes vegades abans doncs, es donem explicacions de, no sé, si tenim bones collites és perquè Demeter està contenta o perquè el que sigui, no? Però eren els déus que influïen molt. I aquí sí que hi ha un canvi explicatiu, tot i que bueno, a vegades hi ha coses que també són des del nostre punt de vista místiques o rocambolesques,
Però sí que penso que la seva aportació és molt interessant, així com la de Sòcrates, no? Sòcrates sí que el que té, a la meva manera d'entendre, és que trenca una mica amb aquests filòsofs presocràtics, perquè Sòcrates se centrarà molt en categories o en continguts més de l'ésser humà, no? Mentre aquests presocràtics volen intentar explicar com és el món en el que vivim, doncs Sòcrates dirà, no, aquí lo important és com són les persones i com actuen i quina és la qualitat moral de l'individu. I després de Sòcrates hi ha un dels més famosos, que és Plató, no? Sí. I Plató, sí, sí. Què va portar? On va anar? Plató és un paio molt interessant. De fet, ara, abans d'ells, això que soc gironí, m'agrada molt parlar de Girona, soc orgullosament gironí, i ara hem inaugurat un club de lectura, juntament amb una associació que tenim a Girona, que és l'Associació Filosofia Ara, i una de les lectures que hem fet més primerenques és precisament un llibre de Plató, que és El Convit, a vegades traduït com El Banquet. Clar, Plató acaba sent deixeble de Sòcrates, més o menys quan Plató té uns 30 anys, 29-30 anys, viu la mort del seu mestre, no? Sòcrates el condemnen, doncs, per anar en contra dels déus de la ciutat i per pervertir els joves, no? Llavors, sí, això és molt interessant, eh? La condemna és per anar en contra dels déus de la ciutat, perquè se li acaba dient a Sòcrates, bueno, que és un impiu, no? Que és una mena de teu, i ell diu, no, si jo no els déus de la ciutat ja hi crec, el que passa que a mi m'interessa que la joventut, una cosa que crec que qualsevol professor també voldria, no? Tenir joves preparats, disposats per entrar a la vida pública, que facin bé les seves feines, perquè, clar, a més, a la Grècia Antiga tenim la gràcia que, segons quins càrrecs, bueno, eren un sorteig entre els seus ciutadans. Per tant, tu, si eres ciutadà tranc, t'havies de preparar molt bé, perquè et podia tocar ser jutge en un tribunal o una altra magistratura. Aleshores, clar, era importantíssim que tu t'haguessis preparat, perquè si no, arribes allà i dius, ostres, i ara em toca aquest càrrec, ara m'ha caigut aquest càrrec i no en sé res d'aquest món, no? Llavors, Sòcrates, en aquest sentit, doncs, bueno, volia una societat atenenca potent, amb gent conscienciada, amb gent moral, bueno, d'una moral no qüestionable, i per això interrogava els ciutadans. Però això no va ser vist amb gaires bons ulls per tothom, i doncs sabem això, que se'l va jutjar, que després Sòcrates, en comptes de dir accepto la pena, doncs la va agreujar, perquè va dir no només no m'hauríeu d'estar jutjant, sinó que m'hauríeu d'estar pagant i donant les gràcies, i bé, al final doncs tenim l'episodi aquest de la cicuta, i Plató quedarà una mica traumatitzat que el seu mestre, doncs l'home més just i més savi d'Atenes, acabi doncs suïcidant-se per complir una sentència, no? I a partir de Plató se'ns ha llegat el que se'n diuen diàlegs. És veritat que no totes les obres de Plató són diàlegs, la gran majoria ho són, i normalment hi ha com dues etapes, no? Una més primerenca, en què apareix molt Sòcrates, i el que han dit els estudiosos és que el que estaria fent és presentar-nos la filosofia de Sòcrates, sempre una mica platonitzada, no? Hi ha qui diu també fins a quin punt podem diferenciar Sòcrates de Plató d'aquests primers diàlegs, i després ja hi ha una mica la idea, doncs, que Plató ens presentaria ja la seva filosofia. I fins i tot una de les seves últimes obres, que eren Les lleis, trenca amb coses que havia dit abans de política, no? Per tant, però bé, jo tinc la meva interpretació i crec que Plató, per molt que el llegim, mai sabrem segur què ens deia. És més, de Plató només ens han perdurat les obres que estaven fora de la seva escola, de l'acadèmia, contràriament al que ens ha passat amb Aristòtil. És a dir, els apunts de classe del que dictava o del que parlava Plató amb els seus alumnes no els tenim. Tenim una mena d'obres, algunes més teatrals que d'altres, en què personatges de la ciutat d'Atenes, fins i tot alguns més enemics de Sòcrates i d'altres de més amics, mantenen això, diàleg sobretot, o fan algun discurset, tal. Llavors jo crec que no sabrem mai exactament què pensava, podem tenir les nostres idees i podem apropar-nos-hi a través d'aquestes doncs, obres, però bé, penso que també té un punt de místic i de màgic, dir, bueno, jo no sé què deia Plató, sé que en aquest llibre em parla que l'ànima transmigra, sé que en aquest altre llibre em diu que l'amor no ha de ser només físic i terrenal, no? Vull dir, i de fet penso que els professors de filosofia a vegades ho fem una mica malament, perquè quan preparem per selectivitat mirem Plató com una mena de pel·lícula en què tu pots parar un fragment i dir, Plató creia que l'ànima és immortal.
Clar, jo sé que hi ha dos llibres de Plató en què l'ànima és immortal, però també sé que n'hi ha un en què s'esmenta que no existeix la immortalitat de l'ànima i que els humans procreem per ser immortals, que això és la nostra manera de ser immortals, de deixar el nostre granet, no? Llavors, bueno, em sembla un autor molt complex i que faig una mica d'autocrítica. No, a vegades no ensenyem del tot bé, perquè el que hauríem de fer és una imatge molt gran i dir, ep, aquí se'ns parla d'això, d'això, però és que aquí entra en contradicció. I potser és normal que entri en contradicció, perquè no eren els apunts de classe, eren les obres de divulgació que feia i que rebien els atenencs, no? Vaig llegir l'altre dia que Plató vol dir espatlles amples. Sí, sí, sí. De fet, nosaltres tenim clar... Era molt robust. Sí, era molt robust, sí, que sí. Que no es deia Plató, que es deia Aristo no sé què. Sí, això és molt interessant, perquè, de fet, bueno, nosaltres tenim l'omoplat, no?, com en el cos, diguéssim. Llavors, comparteix arrel grega, no?, Plató i omoplat comparteix precisament doncs, el mateix origen, no?, etimològic. I és veritat, es diu que era un lluitador formidable, també, i que tenia espatlles amples i per això es deia Plató. Sí, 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 és molt interessant. Sí, perquè hi havia un altre escriptor que va llegir que es deia Plauta, que Plauta volia dir peus plans, no sé, a partir de sí. Plana, hem dit molts... Sí, i amb els llatins tenim Ciceró, que vol dir cigronet, que diuen que podria ser perquè tenia Ciceró tenia un Barroca. Granet, sí, sí, sí. Ah. O això, o perquè era el petit d'una família, o vull dir, tampoc sabem ben bé el d'això. Però sí, com a nom de ploma, Déu-n'hi-do, el d'esquena ampla, el de peus plans, el de... Sí, sí, el cigronet, Déu-n'hi-do, sí, sí. Sí, està guai. Avui en dia, Àlex, hi ha una filosofia, per dir-ho d'una manera, que està molt de moda, que és l'estoïcisme, mm-hmm. que tothom diu, has de ser estoic, has de ser valent, has de ser... Això fins a quin punt té un sentit filosòfic o senzillament, mira, perquè queda bé, diuen, sigues estoic. Quin... Sí. No, quin origen té? Em sembla superinteressant aquesta pregunta. És veritat que els últims anys s'ha popularitzat l'estoïcisme i fins i tot allò a Silicon Valley s'escriuen articles i és la filosofia una mica de moda entre segons quins modernets o gent vinculada amb entorns tecnològics. Sí, sí. Sí, sí. Clar, jo ara tampoc sóc ningú per dir-los si estan seguint bé una filosofia o no. Però... La teva opinió. No, i tant. Però sí que crec que ha fet una revifalla molt forta i no sé fins a quin punt s'acaba d'entendre del tot bé. Perquè jo crec que en l'imaginari col·lectiu, quan algú et diu sigues estoic, t'està dient no ploris si una cosa et fa pena, no? És com un adjectiu gairebé. Com deies tu, no sigues fort, però clar, però és que l'estoïcisme no és exactament això. Jo crec que té aquí uns quants matisos, no? Els estoics distingeixen entre les passions o les emocions positives i les negatives. I com és obvi, allò que és positiu cal reforçar-ho més que no pas allò que és negatiu. Però, clar, un estoic no és una màquina freda que et digui ui, no, ostres, se m'ha mort el pare. No, home, l'estoic entén perfectament que si se't mor el pare hi ha un moment trist, hi ha un moment també de dol. Vull dir, no, això queda molt clar, no? El que sí que et dirà és, bueno, aquest moment de dol, fins a quin punt té sentit perllongar-lo, no? Perquè si tu amb el teu pare, no? Imaginem que se't mor el pare, i has tingut una vida molt plena, una amistat fins i tot, heu fet viatges, us heu abraçat quan tocava, no heu acabat barallats, fins a quin punt aquests remordiments tenen sentit, no? Perquè aquests remordiments al final estan pesant en la consciència i no et deixen avançar, no? Llavors l'estoica el que et diria és, ostres, projecta fins i tot la mort. Imagina't que el teu pare es mor la setmana que ve. En aquesta setmana última que podries passar amb el teu pare, què faries si sabessis que s'ha de morir en una setmana? Si no faries res, o si ja hi has quedat i penses que continuaries, fantàstic. Vol dir que tu no tens cap deute emocional ni la teva vida és fantàstica amb aquella persona. Si penses que no hi has passat prou temps, posem-hi remei, no?, una mica. I això és molt interessant. És una noció que fan alguns autors estoics, no?, de projectar-te en aquest futur i de pensar en la mort i, de fet, de fer que la mort no ens espanti. Hi ha gent que viu més espantada a morir que realment el que acabarà sent la mort. I, a més, avui dia, que amb la medicalització, sempre preguntem, no?, ha patit aquesta persona quan ha mort? I la majoria de vegades, no ha patit. Bueno, però clar, la pregunta no és aquesta, la pregunta és, estàs patint quan vius, no? Aquesta hauria de ser la pregunta real, no? Per tant, en aquest sentit, l'estoïcisme és molt interessant.
Llavors, a vegades veig algunes coses una mica cafres, no? Com ara gent estoica que diu m'he fet una dutxa d'aigua freda per valorar l'abundància. Bueno, sí, si ho vols fer, també. Però, vull dir, clar, ser estoic tampoc vol dir que hagis de passar penúria perquè sí, no? Vull dir, hi ha pràctiques que poden ser més estoiques que d'altres, però això de la dutxa freda em sembla que també ha entrat com ara molt fort, no? De gent de Silicon Valley que té dutxa calenta i se la fa servir freda, però no per un tema ecològic, ni res per l'estil, ni de consum, sinó senzillament per entrenar-te davant de les dificultats. Bueno, ho pots fer, no? Però els estoics, Marc Aureli, per exemple, que va ser emperador de Roma i, a més, un estoic, un seguidor de la filosofia estoica, un filòsof estoic, ell bueno, ens ha deixat unes meditacions, que és un diari, on ell ens explica les coses que fa bé, les coses que fa malament, i té un punt molt maco, ara no recordo en quin llibre és, que diu, avui et despertaràs i recorda que et trobaràs amb un neci, un pesat, una persona que et frustrarà, tal... I això també és, bueno, doncs, com que m'anticipo les coses, després quan m'acaben passant, no em frustren tant. Vull dir, jo sé que, no, que em tocaran al supermercat i faré una cua de mitja hora perquè passa tal cosa i en canvi anava, bueno, doncs culpa meva, haver sortit 5 minuts abans o ja m'anticipo i veig que no serà tan horrorós. I Marc Aureli feia doncs, això. Per tant, vull dir, les activitats estoiques no és només posar-te en una dutxa freda per resistir, per dir... També a vegades és senzillament anticipar-te en el món i pensar el món no és perfecte, el món no és com jo voldria, no tothom és tan racional com jo, i per tant, doncs, no, ja està, no passa res. Avui tindré un mal dia, però com que ja ho he anticipat, doncs, quan tingui el bon dia m'anirà millor la vida, no? Jo crec que avui dia fan servir aquest nom, l'estoicisme, ser estoic, i fan llibres d'aquests com d'autoajuda. Sí, 10, sí. 10 manaments per ser un home d'èxit. Sigues tal. I per la gent molt jove, doncs, és molt atractiu, saps? Penso. I, sí. I no sé fins a quin punt és contraproduent o perillós, no? Perquè... Clar. Bueno, el que està clar és que en el capitalisme tardà, tot allò que no podem... O sigui, tots aquells buits els acaba ocupant d'alguna manera, no? Llavors, aquest buit, que jo crec que l'ha ocupat molt de temps la religió i en algun moment també ho feia la filosofia, aquest buit, al final, doncs, l'autoajuda l'ha vist molt clar, no? Ostres, això és lo meu, no? Bueno, jo... ja és una declaració d'intencions. El mateix terme d'autoajuda em sembla d'una absurditat molt gran, perquè, o sigui, si és autoajuda, jo no necessito un llibre extern a mi per ajudar-me, i si no, digues llibre d'ajuda, no? Perquè, clar, vull dir, el concepte em sembla una mica rocambolès. Però, a banda d'això, doncs, jo crec que el que predicava l'estoïcisme és una cosa bastant senzilla i fàcil d'entendre, que és intentar, doncs, això, ser una bona persona, intentar que les coses del món, doncs, prendre-te-les de la millor manera per continuar. I em sembla que aquest és el missatge que hem de fer. No buscava ni una consulta psicològica, ni ser Mr. Wonderful... I crec que a vegades ja està bé també que posem les coses en el seu context, no? Però sí que és veritat que cada cop més l'autoajuda... I, de fet, una de les coses que m'hem fot moltíssima ràbia és entrar a una gran superfície de llibres, que ja no hi compro normalment, però a vegades faig la prova i veig que els llibres d'autoajuda i els de filosofia estan de cantó, no? I a vegades els llibres de mística secta també estan amb els de filosofia. I penso, ostres, a mi em sap greu, perquè jo no llegiré Osho o jo no llegiré segons quines altres coses, que, bueno, que està bé que qui vulgui ho llegeixi, evidentment, no? Però em sembla que venim de tradicions molt diferents i que estem dient coses diferents. Però, efectivament, hem perdut una religiositat, no? Cada cop parlem més d'espiritualitat i l'autoajuda jo crec que ha entrat en aquest forat d'una forma espectacularment ràpida i molt ben pensada i maquinada, no? I els signes de zodíac i tot això, com ho veus? Perquè també... És... No, volia aprofitar que anàvem per aquí. Sí, sí. Perquè ara, des de que la religió, doncs, que la gent ja no hi creu, sí. No? La majoria de gent ja, des de que té una... No sé, la gent que ha nascut als anys 70, 80, 90, sí. Amb la religió ja no hi creu gaire. I ara hi ha molt això de signes de zodíac, tot això, que jo veig com una nova religió, no? Perquè aviam, no hi ha cap prova de que... Sí. Real, i la gent s'hi agafa bastant. No? Sí, és veritat. Em sembla una pregunta molt interessant i jo que estic en contacte amb adolescents,
A vegades m'ha explicat coses, no? De, ah, ets escorpí, doncs em sap greu, però ja no tindrem una primera cita perquè, no, segons la meva projecció astral, la quarta astral, no sé què, a mi m'han dit que m'allunyo dels escorpis. Ostres, clar, no ho sé, jo et diria, a la meva edat no estiguis de tantes plines, coneix la persona, si et sembla bé. Vull dir, no sé, em sembla també una manera de tancar i de tenir prejudicis davant d'algú només per una hora en la que ha nascut al final, no? No dubto que potser hi pot haver algun patró, eh? Vull dir, tampoc vull... No he analitzat tots els casos, no? Però sí que em sembla que quan una cosa és obsessiva, i a més ho és, bueno, sense tenir doncs, això un patró gaire definit o una exploració gaire rigorosa, pot ser més perniciós que beneficiós, no? Perquè... I tinc amics que són... Això també és veritat, eh? Tinc un amic que ell un dia va venir i em va dir, Àlex, el teu problema amb les relacions és que has de buscar noies que siguin lliure o balança, no? I jo, ah, vale, gràcies, ho intentaré recordar, no? Però jo crec que això, el problema és, bueno, com quan t'obsessiones amb alguna cosa i potser fins i tot hi ha un problema de principi de pseudociència, no? Que la gent dona per fet que això és efectiu. Bueno, si és una creença, evidentment no cal verificar la nostra creença perquè és la nostra creença i tampoc vas amb els creients catòlics a dir-los, va, verifiquem si existeix Déu, no? Però sí que crec que a vegades també és bona cosa, i això ens ensenya la filosofia, de posar en quarantena aquelles coses doncs, que veiem o el que sigui. Però bé, clar, jo què sé. Clar, també hem de pensar que estem a Occident. És molt diferent d'Occident que Orient, no? Sí. Diguéssim, també ho mirem tot des de la perspectiva d'Occident. Vas a l'altra punta del món i no? A l'hora de plantejar-te certes coses també s'ha de tenir en compte on vivim, no? Perquè tota la filosofia aquesta és la filosofia d'Occident, no? Tot això dels signes del zodíac no em sona que ho facin gaire per allà Orient, tampoc, no? No, sí que hi ha tot el tema del calendari xinès, però no sé si amb el calendari xinès et descriu tant, no? O fins i tot et prediu el futur de la mateixa manera que ho fa el zodíac més occidental, no? Bueno, que sí. no deixa de ser una cosa també dins del capitalisme, no? També ho veig jo una miqueta, no sé per què, ho poso aquí. Sí, però és ben curiós, que s'hagi popularitzat d'aquesta manera, perquè, ostres, jo recordo no fa tant que era una cosa una mica marginal, de peu de pàgina de diari gairebé, no? De petita secció. I ara, ostres, em sembla molt fort. Clar, jo ja dic, a veure, en si els signes zodiacals per mi no tenen cap problema. El problema és que ens els empassem acríticament, per exemple, o que no tinguem mecanismes, no, de... I això és molt interessant. Hi havia un antropòleg de Montserrat, que era monjo de Montserrat, Lluís Duc, que ens deia una mica, els éssers, o sigui, la tesi venia a ser que els éssers humans som éssers tan racionals, no?, que som capaços de vestir un discurs racional molt potent, com éssers que utilitzem el mitos, no? I crec que el fet, doncs, això, no?, de tenir gent que sigui capaç, doncs, de tenir creences i a vegades infundades, però en canvi, doncs, ser capaços d'explorar altres vies i de fer discursos molt racionals, dona explicació, doncs, en aquestes dues facetes que tindria l'ésser humà, no? Jo què sé, mira, si algú, doncs, això li va bé o creu realment, però, bueno, que no s'hi faci mala sang, li diria, o que intenti, doncs, fins i tot pensar en reforçar aquesta creença o en explorar-la una mica. Sí, no? Exacte, explorar-la, llegir, informar-se, i aviam, abans de tot, respecte, no? No, vull dir que igual que les religions, que si algú és molt religiós, doncs, respecte, no s'han dit que cadascú pensi el que vulgui, però també es pot opinar sobre això, no? Només faltaria. Sí, i tant. Sí. No, totalment. Ja dic, jo, a mi ha sigut un món que no m'ha tocat gaire i que, bueno, me'l crec en mitges veritats. Ah, jo no em crec res de tot això, la veritat. Jo potser crec que sí, que alguna... O sigui, vés a saber si els astres alguna influència poden tenir nosaltres. Vull dir, sabem també la influència de la Lluna en marees o fins i tot es parla en els cultius, no? Clar, que, no sé, que perquè vaig néixer tal dia, a tal hora exacta, doncs aquella setmana seré més ric o trobaré l'amor. Això ja aquí poso més en dubte. Però si entrem en això de la Lluna, del Sol, jo crec més que és la naturalesa, no? Que crec que és més algo natural, més científic. Sí.
És molt interessant, Àlex, el cinisme, no? Tothom, una persona que és... Aquest és un cínic. Sí. Sempre està pensant cosetes que no són bones. Aquell és un cínic que diu mentides però et somriu a la cara. Mm-hmm. També ve del cinisme? Sí, això torna a ser una escola més o menys del període de l'altra escola de l'estoïcisme. I és un moviment, a mi em té captivadíssim. A més, és un moviment que té molta gràcia perquè tenim molt poca documentació escrita dels seus precursors i dels autors que han sigut més importants. No? I fins i tot té molta gràcia per un tema d'inclusió. No? És un moviment, així com també l'epicureïsme, no? En què hi havia dones, també. I sabem, per exemple, que n'hi havia una que era Hipàrquia, que va ser una pensadora prou interessant, que va estar emparellada amb Crates de Tebes, també, i que ens han deixat alguns fragments seus, no?, d'Hipàrquia. Ras i curt, el cinisme és molt diferent a la nostra paraula actual, no? Diríem que en l'actualitat, si algú és cínic, potser és fins i tot perquè les coses no te les diu a la cara, o sigui, no té un discurs públic, sinó té un discurs privat. Mentre que el cinisme era al revés, el que no tenies era un discurs privat, no? Per posar un exemple, hi ha un personatge cínic, i penso que s'entén una mica doncs, el cinisme amb aquest exemple, hi ha un personatge cínic que era Diògenes de Sinope. Diògenes va néixer el que seria ara Turquia, no? Hem de pensar que el context grec, Itàlia, Turquia, tenien colònies, tenien ciutats-estats i, per tant, tots bevien una mica d'allà mateix, no? I Diògenes arriba a Atenes i, de fet, doncs, es diu que acaba sent molt famós i que ve a Alexandre Magne i li diu, Diògenes, tu em podries... m'agradaria concedir-te un desig perquè m'han parlat molt de la teva filosofia com a forma de viure. Què desitjaries? Jo sóc Alexandre Magne i et puc concedir qualsevol cosa, no? I Diògenes li diu a Alexandre Magne, m'agradaria que t'apartessis perquè vull que em toqui, que em doni el sol, no? Vull dir, aquest és el meu desig. El cinisme vol recuperar o creu que hem perdut una mica aquesta animalitat nostra, no? Llavors Diògenes era anomenat Diògenes el gos, a vegades deien que es comportava com un gos, no? Com un gos també que mossegava l'autoritat o aquelles persones doncs, que no anaven per un camí que tocaria. Era una persona que vivia en una vida molt senzilla, de fet pensava que les riqueses eren dolentes per si, que això els estoics, per exemple, no ho pensaven, no? Però Diògenes sí que ho pensava. La riquesa és el que perverteix l'ésser humà, el que l'allunya de la seva animalitat i, per tant, doncs, he de viure amb lo just i necessari. De fet, es diu que Diògenes tenia un bol per beure aigua i va veure un nen que anava a una déu, a una font, i bevia de les mans i va dir, ostres, doncs que absurd que tingui un bol, no? I el va tirar. Llavors, el cinisme és això, una crítica al poder, també una crítica dura, una crítica a aquelles convencions que ens deshumanitzen, aquelles convencions que fan doncs, que perdem de rumb les coses que importen a la vida. Molt interessant. I el Diògenes és una persona que té el síndrome de Diògenes, avui és una persona que replega molta caca, no? Sí, sí, quan en realitat Diògenes feia el contrari, s'alliberava de totes les seves possessions. Ah, potser sí. Per això ho han fet, no? Que és justament... Bueno, clar, jo tinc la sensació, Quim, que avui vinc a explicar com la modernitat ha entès malament tots aquests conceptes, no? Perquè Diògenes, precisament, era el contrari. Ell vivia una vida senzillíssima, gairebé d'animal, comportant-se això com un gos en certes ocasions, tal, i un gos necessita moltes menys possessions que un humà, no? Vull dir, això estarem d'acord. I, en canvi, doncs, la psicologia, el que ha agafat és la imatge de Diògenes com algú que no para de tresorar coses, quan seria totalment el contrari, no? L'estoicisme igual, no? L'imaginari col·lectiu ens parla de robots sense sentiments, on en realitat el que està... Hòstia, no hi ha res més sentimental que intentar doncs, tenir una bona vida i posar-hi fil a l'agulla, no? En aquest sentit. I què més parlàvem? I el cinisme, no? El cínic com aquella persona que té una doble cara, que insulta quan d'això, quan en realitat era el contrari. Només en tenia una de cara, Diògenes, i si t'ho havia de dir, t'ho deia perfectament i clarament, o fins i tot et mossegava, no? De fet, hi ha una anècdota que és un pèl grollera, però m'agrada molt també de Diògenes,
que diu Diògenes estava a l'entrada d'Atenes i s'estava masturbant i deia tant de bo s'apaivagués la gana de la mateixa manera que s'apaivaga el desig sexual, no? I Diògenes té molta raó, no? Tens desig sexual, et masturbes, s'acaba el desig sexual, però amb la gana no et pots fregar la panxa i acabar amb la teva gana, no? Vull dir que d'alguna manera també és una noció molt, molt interessant biològica i del nostre funcionament i de la necessitat, doncs, bueno, no sé si dir-ne de consumisme, perquè en aquella època no era tant consumisme, però de la necessitat almenys d'una ingesta de comprar o d'adquirir menjar, no? Molt interessant. I tu ets força expert, crec, amb el solipsisme, no? Has parlat... Sí, vaig fer algun vídeo d'aquest tema. Sí, sí, sí. El solipsisme potser és el... Abans parlava que no m'agrada la filosofia... O, bé, en realitat sí que m'agrada. M'agrada la filosofia com a palles mentals, però crec que no ens hem de quedar aquí, no? El solipsisme és aquella teoria... Jo crec que, en realitat, quan entrem en un ascensor, tots voldríem ser solipsistes, perquè ens evitaria tenir converses incòmodes d'ascensor, no? El solipsisme és aquella teoria que pensa... que com que jo no puc accedir en els pensaments de les altres persones, jo no puc saber què estàs pensant tu ara mateix, Quim, o fins i tot si estàs pensant, perquè potser ets una entitat altament complexa, robòtica, amb cara humanoide. Sempre penso. I llavors el solipsisme ens diria això, no? Com que tu no tens accés als pensaments, a saber si els altres tenen ment, bé, el més sensat és que suspenguis aquest judici i que, per tant, diguis, ep, de l'única certesa existent és que jo tinc ment. Si els altres en tenen o no, és una cosa que jo no puc saber i prefereixo dir que no en tenen, no? Llavors, d'alguna manera, els solipsistes podrien pensar, doncs, o que estàs en una simulació o que tot és producte de la teva imaginació, o que ens trobem en un somni... Clar, és una teoria molt, molt interessant i molt dura, també, perquè ens entutsola, no? Ens deixa totalment alienats al món, no? I, de fet, un dels exercicis que intento fer a classe és dir, molt bé, jo ara us he explicat el solipsisme. Demostreu-me que no som solipsistes, no? I penso que és un exercici filosòfic molt, molt complicat. Però pels alumnes és molt interessant, sí, sí. Per depèn de quina persona, pensar gaire en filosofia o depèn de quins temes, no pot ser a vegades perillós de donar-li tantes voltes a tot? Sí, però em sembla que és més perillós no donar-li voltes a res, no? Al final, jo recordo quan vaig començar a fer de profe, tenia un alumne pobre que tenia serioses dificultats, però bueno, veia que s'esforçava i sempre em deia, Àlex, és que m'ha explotat el cap amb la classe d'avui. Bueno, ja està bé que li exploti el cap, a veure, entenem-ho, no d'una forma literal, però ja està bé perquè vol dir que en cap altre moment de la seva vida s'havia plantejat cap d'aquestes coses i crec que és important... que la filosofia ens faci plantejar moltes coses, que ens trontolli. Ostres, jo estic superagraït que quan tenia 16 anys, perquè jo no havia fet mai res de filosofia, però quan tenia 16 anys ja vaig començar a fer primer de batxillerat, la filosofia em trasbalsés de tal manera que m'obligués doncs, a cursar alguns estudis, a continuar-me formant, a fer màsters de filosofia i fins al dia d'avui, doncs, que és el meu sostén, no? Però estic super, super content perquè jo amb 14 anys ja començava a donar-li voltes a certes coses que després he descobert que hi havia uns paios i unes paies que eren els filòsofs que, bueno, que havien escrit llibres, articles sobre coses que jo m'havia arribat també a qüestionar, no? Evidentment amb el meu pensament d'adolescent de 14 anys. Però, ostres, jo crec que més perillós és no qüestionar res, donar tot per bueno, que tot et satisfaci la vida i no tenir cap mena de curiositat. Perquè jo penso que al final, i això sí que a vegades la gent em diu, ostres, però el que estàs dient és una afirmació molt contundent. Jo crec que aquella persona que no li interessa res de filosofia, no li interessa res del món, realment, perquè la filosofia toca des de la política a l'art, a la ciència, vull dir, som la mare de pràcticament tots els sabers que han vingut després. La biologia, el primer biòleg que podem trobar és Aristòtil, que és un paio que es va dedicar precisament a fer unes classes i que tenim llibres seus després de diversos temes, que si política, que si poètica, que... Però jo crec que la filosofia sí, ha de ser... Ha de fer aquesta feina. Jo crec, vaja, que... No, sense cap mena de dubte. Fent un petit incís, he vist que
filòsofs, no només filòsofs, sinó gent, diguéssim, coneguda, veu fer una campanya doncs, per protegir la filosofia a les escoles, no? Perquè la volen treure, no? Del sistema educatiu, no? O com va? Perquè tant tu com jo vam fer ESO, i a l'ESO, quan... O sigui, jo no em recordo com vaig fer filosofia. A quart d'ESO es podia fer ja o no? O com anava? Clar, jo... No sé com està. Sí, jo reconec que quan jo tenia 14-15 anys diria molt que no existia una optativa de filosofia. Actualment, abans em deies això, la volen treure. Jo crec que la filosofia sempre ha estat en perill. I a Twitter ho he dit moltes vegades, que ha estat en perill, crec, per dues raons. La primera és per coneixement i la segona és per desconeixement. Aquelles persones que desconeixen la filosofia no poden entendre la mena de coses que volem promoure els professors de filosofia, o si les entenen, tenen un altre projecte que pensen que és més important que no la filosofia. I per coneixement, precisament doncs, perquè sempre hi ha qui vol el mal i vol una societat menys preparada o menys crítica que no una societat doncs, crítica. No? Jo aquí ja no jutjo quina de les dues raons són, però totes dues em semblen perfectament compatibles, no? Sigui perquè volem, no volem una millor societat, o sigui doncs, això, perquè tenim altres interessos i desconeixem què fa la filosofia. Llavors, el que ens va passar aquest any, que hi ha hagut canvi de currículum, és que ara no sé quants anys devia fer que existia aquesta optativa a quart d'ESO, però ens van donar l'esborrany i desapareixia l'optativa. I clar, a nosaltres ens semblava que a l'ESO, no, almenys que hi hagués una optativa, i estem parlant d'optativa, vol dir que si no la tries no la curses. A quart d'ESO. A quart d'ESO, l'últim any, diguéssim, d'estudis obligatoris. No? Clar, em semblava que era molt interessant, era una optativa de 3 hores. Finalment el que ens ha passat és que apareix, es pot cursar, però li han reduït una hora, no? Que és el que s'acaba passant sempre amb els canvis educatius, que perdem un llençol o el que sigui, no? I bé, d'entrada, doncs aquesta va ser una lluita també forta, i després també el que sí que teníem, i això potser tu sí que ja ho has viscut, Quim, abans podies fer religió o el que se'n deia alternativa. No sé si recordes tu això... Jo a l'escola vaig fer religió. Tu vas fer religió. Jo, de fet, també vaig fer religió, però, bueno, per un tema de la meva àvia que volia fer religió, però en tot cas, ara, o fins ara, teníem això, no? La religió i l'alternativa. L'alternativa, alguns anys, també ho feien professors de clàssiques, que ho feien amb un enfocament més, no?, doncs, dels déus grecs i dels déus llatins, i de conèixer una mica, doncs, Gràcia i Roma, no? Però dels últims anys havíem creat una assignatura que es deia Cultura i Valors Ètics, i aquesta assignatura també els de filosofia l'acabàvem impartint. I era una mica l'excusa per poder doncs, iniciar alumnes de primer d'ESO amb 11-12 anys en filosofia. Perquè jo almenys sóc d'una corrent que pensa una mica com a Epicur, no? que ningú, ni per jove ni per vell, ha de deixar de fer filosofia, ni ha d'iniciar-se i no pot deixar-la. No? Llavors jo crec que amb aquestes edats, i fins i tot doncs, en el meu canal he entrevistat gent que ha començat a fer tallers de filosofia amb nens de 3 anys, perquè creiem que en el moment en què hi ha capacitat lingüística també hi pot haver capacitat de raonament i que l'hem de desenvolupar. Llavors, clar, els professors de filosofia estem una mica en la nostra torre de marfil fent alumnes gairebé adults al batxillerat i jo crec que això tampoc està bé ni per part de l'administració ni per part dels meus companys que a vegades fins i tot diuen, ostres, ara he d'anar a primer d'ESO. Ostres, doncs sí, has d'anar a primer d'ESO i serà una experiència i també tenen tot el dret doncs, de filosofar i de començar a conèixer coses. Potser no cal que els expliquis un filòsof que a mi m'agrada molt, que és Ludwig Wittgenstein, però potser sí que podeu començar doncs, a fer diàleg, a fer debats, a fer doncs, una sèrie de mecanismes dialògics perquè ells millorin el raonament o sàpiguen donar bones raons o sàpiguen treure idees d'un text i exposar-les, el que sigui, no? I crec que aquí, doncs, per mi aquesta ha de ser la lluita, no? Ara, amb el canvi de currículum, sembla que hem pogut aguantar doncs, l'optativa de filosofia, però cultura i valors ètics hem perdut el 75% de les hores, que era una mica l'excusa per poder introduir alguna cosa més doncs, de filosofia moral o d'ètica en cursos de primer a quart d'ESO, no? Si no feien l'optativa. Però bueno, aquesta és la nostra lluita. No desistirem, jo també aviso a les autoritats.
No desistirem i estarem allà al peu del canó i sempre intentant guanyar espais perquè els creiem necessaris i ostres... Jo sempre dic que no sé si la filosofia fa una millor societat, però estic bastant convençut que la seva desaparició no ens ajuda, això sí. Molt ben dit, molt ben dit. Tornant així a algunes figures filosòfiques, alguns personatges, Maquiavel també avui en dia, no? Aquest problema és molt maquiavèlic, aquella persona és molt maquiavèlica, aquesta trama és molt maquiavèlica, com una cosa, doncs, també dolentota, no? I tant. Maquiavel, què va fer aquest senyor? Mira, Nicolau Maquiavel, en realitat el que volia era guanyar un lloc, o sigui, en aquell moment no hi havia una oposició com a tal, però sí que volia guanyar-se el favor del seu príncep i entrar una mica... Això era cap aquí, no? Ja cap al segle XV o segle... Això era, sí, que segle XV. Volia guanyar-se el favor del seu príncep, estar a la cort, no? El que podríem dir una mena d'equivalent d'aquests analistes polítics, no? D'aquests consellers que tenen, no? Aquestes persones designades a dit que ajuden, doncs, els polítics. Llavors va fer un llibre, que és el llibre més conegut, que és El Príncep. Exactament. Què li va passar? Que quan el príncep l'havia de rebre, resulta que abans una persona, ara no recordo qui era, que també devia voler algun favor del príncep, li va portar dos gossos, dos galgos, o dos gossos així molt macos de raça, i va quedar tan impressionat pels gossos que aquell tractat polític que rebia el nom de príncep, doncs, bueno, va pensar, mira, un llibre més, no? I no li va donar gens d'importància. Però realment Maquiavel, en aquest llibre, que a més és molt interessant, hi ha alguna edició fins i tot comentada per Napoleó Bonaparte, que això a les editorials els agrada molt, doncs, tirar-la, perquè ell va fer comentaris del que deia també Maquiavel, no? I dius, ostres, Bonaparte i Maquiavel junts en un llibre, no? Doncs el que ens acaba dient és com hem de governar, no?, des del punt de vista d'un príncep, què li cal a un príncep fer per governar, no? A mi una de les preguntes que m'agrada molt de les que fa Maquiavel és què és millor, que un príncep sigui estimat o odiat, no? I aquesta és una molt bona pregunta, no? Maquiavel la resol, ara potser per l'audiència també, que si s'han quedat tant amb les ganes, Maquiavel la resol d'una manera també molt, molt equilibrada i diu, a veure, si t'estimen massa, t'agafen massa confiança, i si t'agafen massa confiança, es revolten i et maten. Malament rai. Però si t'odien massa, també pot passar el mateix. Ara bé, és més probable que es revoltin si t'estimen massa que si t'odien massa. Conclusió, sigues una mica odiat, però tampoc et passis de ser odiat, no? I és el que ens acaba dient Maquiavel, no? Per tenir... Et funcionarà millor el regne si t'odien una mica. Ara, que tampoc t'odien tant com per revoltar-se contra tu, que si no malament rai, no? Avui dia, per ser polític, tothom s'hauria de llegir El Príncep, no? Diguéssim. Sí, sí. A veure, també és veritat que és una mena de política molt, molt pragmàtica, molt real. Per exemple, també et parla d'en quin moment has d'atacar els altres estats per aconseguir una sobirania més gran. Ostres, clar, no t'ho sabria dir si és una guia que calgui ser... O sigui, no... Per tenir en compte segur, eh? Sí, sí. Però vull dir que en alguns casos potser s'assembla més a l'art de la guerra que no pas allò un d'això. Però no, sí, com a text... O sigui, està clar que com a text de fundacional polític és molt interessant. Home, jo espero que els nostres polítics no l'utilitzin o... Va, tot i que n'hi ha que ja s'estan guanyant a pols això de ser odiats, per tant, tampoc... Home, jo crec que avui dia, no sé, el que tenim del president d'Espanya... Sí... Sí, no està fent gaires esforços. Jo crec que va per aquí la cosa. Sí, sí. No, però totalment, eh? Com a text... però jo potser ho entendria més ara, o almenys com un text polític molt interessant, no? I precisament també que ens parla això de com es veia la governabilitat al segle XV, que més que una cosa que es pugui o s'hagi d'aplicar, no? Clar, també, també pensem que Maquiavel està en un període... que, bé, aviat deixarem de ser súbdits d'alguna manera, no? Però, clar, és molt diferent ser ciutadà que ser súbdit, no?
en aquest sentit. Sí, no, jo em refereixo que són, com tu dius, textos sí. fundacionals que va bé, doncs, per dur a terme les teves tasques de poder, doncs va bé saber, no?, diguéssim, una miqueta. Sí, no, no, un background de política i de filosofia política, que seria això en concret, segur, eh? Sí, sí. Bueno, i gent que tingui interès també en història pot, sí, sí. pot llegir-ho. Mm. Clar, i diguéssim que Maquiavel va ser un filòsof també com a tal, o va ser... Clar, perquè què és un pensador i un filòsof? O qui és un teòric sí. i un filòsof? Sí, mira, aquesta és una pregunta molt interessant. Per exemple, Hannah Arendt, que també va ser una en aquest cas pensadora, i dic pensadora perquè ella... Aquí jo, per exemple, prenc l'exemple de Hannah Arendt, no? per definir què és un filòsof i què és un pensador. No? És l'Alemanya, que és Alemanya. O és Alemanya, sí. Va parlar sobre... És que em sembla que ho estava llegint abans de... Que va parlar, abans de quedar amb tu, sí. va parlar amb un que va col·laborar amb el tema nazi, no? Sí, bueno, Hannah Arendt té un llibre que se'n diu Eichmann a Jerusalem. Eichmann era una cosa així com el tercer o quart abord, era un paio important del règim nazi. Llavors, el que li van fer a Eichmann va ser Israel, el va segrestar i va dir... Doncs no t'hem jutjat a Alemanya, però jutjarem nosaltres el nostre estat d'Israel, no? Que no feia 4 dies que estava creat. No? Llavors, Hannah Arendt, que era relativament jove en aquell moment, va ser enviada com a periodista, en aquest cas, per cobrir doncs, tot el procés del judici. No? Bueno, el judici va ser un judici que no tenia cap mena de garantia legal, perquè, evidentment, segrestes una persona... que, d'acord, que era molt dolent i va fer unes atrocitats i tal, però igualment jo considero almenys que li hem de donar unes garanties legals, perquè si no ens estem convertint nosaltres en botxins, no? Si fem exactament el mateix que farien els altres. Total, cap garantia legal, el tenien allà tancat com amb una mena de cúpula de vidre, bueno, molt, molt impressionant tot, i Hannah Arendt, doncs això, feia articles sobre aquest tema i després ella acaba escrivint això, Eichmann a Jerusalem, on el jutgen, Eichmann, i el que acaba passant és que ella crearà un concepte que és el concepte de la banalitat del mal, que és un concepte molt interessant, no? Perquè Eichmann, quan li pregunten, però tu per què vas fer tot el que vas fer, no? Tu per què enviaves gent en vagons? Tu per què et semblava bé doncs, que es morissin jueus? Clar, i ell contestava, és la meva feina. Clar, llavors Hannah Arendt aquí diu, això és la banalitat del mal, i Hannah Arendt acaba agafant un concepte que això ve de Kant i que diu que el primer deure dels humans és ser racionals i pensar... I clar, i pensar que allò que estàs fent és una atrocitat, que tu no pots matar les persones, bueno, ni matar-les ni crear un sistema tan complex d'extermini com el que van crear els nazis, no? Per tant, diu no, el teu deure no és recórrer la teva feina, el teu deure és pensar en tot moment si allò que estàs fent doncs és moralment acceptable o no. El teu deure és no només seguir ordres, no? Però, bueno, Eichmann era el perfecte soldat, perquè, vull dir, a ell li pregunten per què ho fas i per què m'ho han dit, per què m'han donat l'ordre. No? Sí, però jo crec que, bueno, tampoc d'aquest tema podríem estar-hi parlant una hora, sí. Però vull dir, és interessant perquè, clar, molts nazis, l'altre dia vaig veure que estaven jutjant a una noia que ara té, bueno, a una dona que ara té 90 i pico anys, que va ser una mena de secretària nazi i l'estan jutjant, però ella no deixava de ser una civil, vull dir, que en el seu país era legal el que feia. Yeah. I que molta gent, si haguéssim viscut en aquella Alemanya, potser haguéssim sigut nazis, doncs, perquè era el nostre país i era el que havíem de fer. Sí. No? I potser això no voldria dir que fossin males persones com a tal, sinó que... I avui dia, no? Doncs molta gent que a Espanya que ven armes a tot arreu, clar, això no està bé, no? Però és la seva feina. O, sí, la gent que, o la gent que fabrica tabac, el tabac és dolent, però fabrica tabac. Vull dir que, en el fons, és tot així, no? O què? Sí, això és veritat. Jo crec que hem entrat en una cultura de la cancel·lació també molt forta. No, i això és, bueno, almenys jo ho veig així, no? Clar, a mi un del tema de cultura de la cancel·lació que em preocupa és que veig això, no? No sé si era Anglaterra o als Estats Units, que hi havia alguns esclavistes que se'n van adonar que tenien erigides estàtues i que les volcaven i que tot... clar, una estàtua sí que pot ser fàcil d'eliminar, no? Però, per exemple, ara que posaves aquests casos, no? Tenim molts quaderns negres de Martin Heidegger, que Martin Heidegger sabem que tenia prou simpatia amb el règim nazi,
Però també sabem que no devia ser més antisemita que el seu veí. Què vull dir amb això? Sí, és així. Que en el seu context, llavors, clar, jo amb això tampoc vull blanquejar ni Heidegger ni el nazisme, vull dir que se'm mantengui. Però sí que crec que si apliquem malament la cultura de la cancel·lació, estem pensant en blancs i en negres, i les coses tenen grisos moltes vegades, no? Llavors, Heidegger té escrits antisemites, té frases molt, molt desafortunades, lletges, fastigoses, horroroses? Les té. Treu això que hi ha una part de la seva obra que em pot interessar i que me la llegiré i que no té un punt antisemita? Jo crec que per mi no ho invalida, almenys, no? En aquest sentit. Evidentment, depèn del que llegeixi en Heidegger, aniré més previngut, no? Però a mi em sembla que al final cancel·lar no és la solució de cap dels maneres, perquè les coses cancel·lades ja ho sabem des del Gènesi, no? Déu diu a Adam i Eva, no podeu agafar cap fruita d'aquest arbre, i què acaba passant? Que els hi ve un interès, no? Eva té un interès desmesurat per agafar la fruita de l'arbre prohibit, no? Llavors, jo crec que cancel·lar, per mi, no ha de ser la solució. A Alemanya, em sembla que fa uns quants anys van fer una edició crítica del Mein Kampf, no? La meva lluita, el llibre d'Adolf Hitler, sí. I que hi havia, no sé com va acabar al final, però hi havia la intenció de fer-lo llegir críticament als alumnes. Bueno, jo crec que és molt més interessant això que pas que un alumne l'hagi de comprar en una botiga estranya de segona mà amb una esvàstica una mica amagada i que comenci a llegir-lo per compte pròpia. Crec jo, vaja. Jo crec que al final la millor prevenció és aquesta, el coneixement. És que si ens hi parem a pensar, no deixava de ser una guerra. Els bolxeviques eren més bons o dolents, sí, que els nazis. Sí. Per exemple, si pares a pensar i no ho saps realment si qui era... No, està clar, sí. Sí, no. Això és ben veritat, això és ben veritat. Però que, bueno, sempre tenim la frase aquella, no?, que la història l'escriuen els vencedors, no? Llavors, clar, els vencedors també imposen, a vegades acaben imposant no només la història, sinó de quin costat eren els bons i de quin costat eren els dolents, no? No, sí. Bueno, i aviam, i Alemanya acaba sent la potència més gran d'Europa ara mateix, també. Vull dir. Que coses sí. No van seguir. Sí, i Alemanya continua tenint moltíssims problemes de neonazis, també. Sí, malauradament. Sí. Un altre alemany, doncs, que m'ha vingut avui al cap al matí. És alemany, crec. Vull dir que aquí... Schopenhauer. Ostres, vale. Jo confesso que no sóc gaire especialista, però digues, a veure... No, perquè és que m'ha vingut avui al cap al matí i li dic, bueno, li preguntaré, això de la vida és patiment, com a tal, que deia... he llegit que una mica semblant al Buda i tal i qual. Sí, sí. Diuen que això... Clar, jo no en sé gaire, vull dir, hi ha gent que té molt... I, de fet, ara el que em sembla supercuriós que hi ha una corrent de pessimisme filosòfic que és molt forta, no? Que hi ha molts joves ara a les facultats de filosofia que tenen un interès desmesurat per això, no? Per Schopenhauer, pel pessimisme filosòfic. Schopenhauer sí que és veritat que tenia molt d'interès en totes les cultures orientals i, de fet, hi ha gent que afirma que Occident, gràcies a Schopenhauer, ens han arribat obres que d'alguna altra manera no ens haguessin arribat, no? I, per tant, la seva funció com a orientalista també és molt interessant, no? Sí. No, és un d'aquests que també està bastant de moda, no? Sí, se sent el seu internet, nom. Poses internet... Ara t'ho preguntaré. Frases filosòfiques i et surten de Schopenhauer. Et volia preguntar, Àlex, què en penses d'avui en dia que hi ha tantes frases filosòfiques que es posen en una foto i tothom es creu que és filòsof? Creus que això és bo, dolent, o és una, diguéssim... Crec que això és horripilant. I t'explicaré una anècdota, a més, jo estava treballant en un centre educatiu, no diré el nom, i... No. Es diu el pecat, però no el pecador. I per fer unes activitats, una mena de treballs, van decidir incorporar la filosofia. Jo vaig pensar, ostres, que bé, no? I vaig pensar, em demanaran una mica de consell, però no. Es va decidir, com que en aquests treballs calia connectar el contingut amb alguna frase que hagués dit algun autor o algun filòsof. Clar, també em van fer revisar treballs i jo, clar, obria un treball i em trobava amb una cita totalment descontextualitzada d'Epicur, que potser volia dir
Precisament el contrari, però com que estava agafat allà la sola frase, sense citar, vull dir, ni obra, ni en quin moment de la vida ho deia, ni un context... Clar, jo crec que la filosofia és contextual i que hem de fer un esforç de contextualitzar-la, també. Si ens serveix una frase, doncs, ei, enhorabona, vull dir, vol dir que la filosofia també doncs, té un caràcter de no acabar-se i que té un caràcter molt universal, i això és fantàstic. Però, clar, jo hi ha coses que crec que necessitem entendre bé un context, o fins i tot, clar, podríem pensar qui ha traduït aquesta frase, no? Perquè jo, en aquest cas, era una frase d'Epicur, fins i tot, i pensava, dic, ostres, com deu ser aquesta frase en grec antic, no? I ja ha entès realment tota la doctrina d'Epicur com per inserir-hi aquesta frase. Llavors jo sóc molt crític amb aquesta mena de moment Mr. Wonderful d'agafar una frase d'un filòsof i insertar-la, perquè jo sí que crec que el context és importantíssim, tot i que potser, ja dic, un context molt més universal o un context doncs, que ens arribi i que potser no d'això, però clar, ni molt menys pensaven exactament el mateix ni s'expressaven amb les mateixes paraules els filòsofs antics que nosaltres. No? Per exemple, nosaltres ara parlem d'emocions. La paraula emoció no surt ni en Epicur ni en els estoics que parlàvem abans, no? Parlen de passions en aquella època, no? Llavors això ja és una diferència, no? Podem realment traduir passió per emoció? Vull dir, jo crec que ja hi ha un problema de traducció, m'agradaria veure qui ha fet aquesta traducció, perquè, clar, bueno, jo no conec aquelles especialistes de grec antic, per exemple, no? I a vegades, o d'alemany modern, o del que sigui... I després un altre tema de context amb l'obra, no? De conèixer una mica l'obra i fer sentit en aquella frase dins la complexitat de l'obra i de l'època també, no? Clar, la vida d'Immanuel Kant no era la mateixa que la meva i està bé, no? Vull dir, Kant no va tocar mai un ordinador, sabia de les seves coses, feia els seus passejos, el que sigui, però no hem viscut exactament el mateix i, per tant, a vegades doncs, també cal... I que una frase a vegades et sembla que et diu tot, però qui sap, potser estàs pervertint la interpretació, no? Dalí tenia un mètode que en deia el mètode paranoico-crític d'interpretar, no? I me'n recordo que em sembla que era la seva escola, que hi havia un quadre de dos grangers i ell, bueno, hi veia allà una mena de psicoanàlisi de oh, és que aquesta tomba és una erecció que no s'eleva, no? Clar, no sé fins a quin punt, agafant una frase totalment descontextualitzada i dient, no, això significa això i m'ha colpit i... Estem fent una mica aquesta perversió paranoico-crítica de veure-hi coses que no hi són. No? Sí, jo sóc molt crític amb això. Crec que cal conèixer, doncs, això, bé un context i en aquest cas, no dic que només... Que, vull dir, en aquest cas, els professors de filosofia ajuden moltes vegades a crear aquest context i a vegades no, també es poden agafar llibres i introduir-te tu mateix en la filosofia i a vegades és millor que el teu profe de filosofia que no t'està explicant bé, també. Però no fem aquestes coses, sisplau, fem... Ostres, és que no sé, és tan aleatori com agafar un llibre i obrir, i aquesta frase és la frase que guiarà la meva vida, hòstia, no, sisplau, prenguem... Aquesta gent ens volia dir coses i no només frases, ens volia doncs, parlar de teories també... Clar, però en el món que vivim de l'immediatesa, de les inputs, doncs jo m'incloc, a vegades veig una frase bonica i dic, uah, quina frase, com m'arriba al cor, sí. No? Però després, amb aquesta frase, tampoc pots anar gaire pel món, no? Diguéssim, al final no... No, clar. No fa ni una cosa ni l'altra. Senzillament és una frase i ja... Sí, no, totalment. Però jo ja dic, vigilem aquestes coses perquè una frase presa segons com pot voler dir exactament el contrari del que l'autor hagués volgut, no? Perquè, clar, el fet de citar, jo crec que hem de citar també amb una mica de rigor i dir, ostres... a vegades cal citar un paràgraf en comptes d'una frase, a vegades cal citar un capítol en comptes d'una frase, també, no? Que... Sí. I els escèptics, sí, no? Que s'ha mantingut bastant, doncs, ser escèptic amb el que ells, doncs, diguéssim, portaven a terme, no? Posar-ho tot en dubte. Sí. O sigui, en aquest sentit, sí. Jo crec que abans estàvem desmentint l'escepticisme és la doctrina filosòfica que considera que com que no puc tenir una certesa sobre el coneixement d'alguna cosa, sigui del món extern, el millor que puc fer és epoche, no? Que epoche és una paraula grega que vol dir suspendre el judici. Epoche, sí. Llavors, el que té interès... A mi, per mi l'escèptic té interès
com una cosa provisional. A mi la persona que és escèptica constantment m'irrita una mica, també, perquè crec que en el món hem de decidir i hem de ser capaços doncs, de tirar per un camí o un altre, i que això és el que ens fa viure, equivocar-nos o encertar-la, no? en aquest sentit. Llavors, clar, algú que et digui, ui, no, jo suspenc el judici cada cop que hi ha una dificultat, per mi és algú doncs, una mica pusil·lànime, no? Però sí que és veritat que l'escepticisme a vegades doncs, és necessari, no? I penso en... Hi ha un pensador que abans he citat, Ludwig Wittgenstein, quan escriu el seu Tractatus, Wittgenstein té una frase que a mi em sembla fantàstica, que a més Wittgenstein era el paio més positivista, era un tio que ens acaba dient en el seu primer llibre que el llenguatge és com una ciutat de cristall perfecte i que tot està ordenat i maco, no? I un tio que diu aquestes coses, tanqui o en aquesta segona part del llibre, ens hi digui que d'allò que no podem parlar ens cal romandre callats o ens cal guardar silenci, a mi em sembla fantàstic, no? Perquè ell s'està referint a tota una sèrie de mística i de coses. Jo, per exemple, sobre l'existència de Déu, prefereixo callar, perquè senzillament crec que no puc descobrir-la, però crec que tampoc puc negar-la. Llavors, jo segueixo aquí una mica una suspensió de judici escèptic, no? Però és de les poques coses en les que jo diria que no té cap mena de sentit intentar parlar... O sigui, a veure, en podem parlar, evidentment. Sí, sí, i fins i tot hi ha corrents de la teologia molt interessants, no?, que ens diuen si Déu existeix, ha de tenir atributs o no n'ha de tenir, és una energia, no és una energia, és un paio semblant al Pare Noel, però amb més poders. Vull dir, jo què sé, li podem posar molts atributs o... Però m'agrada molt la suspensió de judici que fa Wittgenstein de dir, la mística o et toca o la contemples, però poc en podrem parlar. I crec que té molta raó. Començar a escriure de mística perquè sí, o començar a preguntar-te segons quines coses que saps que no podràs respondre, doncs potser val més dedicar esforços a altres temes, no? Sí, ara que has dit allò de Déu, és que ara em ve el cap, Spinoza i Déu, per Spinoza sí que Déu era tot, no? Sí, Spinoza té un plantejament molt, molt interessant. Spinoza diu Déu si ve natura, no Déu o la natura entesa. Llavors, ell és expulsat de la seva comunitat jueva d'Amsterdam. Ell era jueu sefardita, no? Era jueu portuguès, no? Els jueus es poden classificar amb els asquenazis, que són els jueus més de la part doncs, de Praga, no? De l'Europa central, d'Alemanya fins i tot, i els jueus que venen de Sefarad, que Sefarad és el nom bíblic d'Espanya. No? Llavors, ell era jueu sefardita, per això es diu Spinoza, que bueno, té connotacions fins i tot de llengua romànica, no? Dius, ostres... I ell és expulsat precisament per aquesta visió de Déu tan poc hebraica, no? Tan poc de Déu tot poderós creador, sinó doncs, això, la natura. No? I Spinoza acabarà dient coses com tot el que és possible en el món ha estat ja creat, o sigui, tota la possibilitat s'ha expressat ja d'alguna manera. No? Per tant, això de no li demaneu a Déu que faci coses perquè Déu és aquesta entitat natural i no pas la persona que rep les vostres pregàries, no?, d'alguna manera. I això és molt trencador en la seva època. Crec que si no hagués nascut on va néixer, si no hagués estat en un ambient doncs, de molta producció literària, religiosa, filosòfica i de molta tolerància, no hagués pogut escriure el que va escriure. No? Perquè aquest home, quina època era això? Spinoza està en segle XVII, una cosa així, sí. Sí, sí. Segle XVII hem de pensar també en moments en què la Santa Inquisició espanyola feia persecucions i estava molt activa, realment, sí, sí. Àlex, filosofia, política i moral, que ho toques molt, no, tu, això? Sí, bueno, diguéssim que si es pot dir que sé d'alguna cosa, en teoria hauria de saber de filosofia política moral. Diguéssim, ets força expert en aquest tema. És que, clar, no ho he dit a la presentació, has fet màsters, perquè no sé si d'una miqueta d'això, vull dir, sí. Coses, però sí. No sé si amb això. Jo això va ser bastant curiós perquè... vaig parlar amb un professor meu, que és en Ramon Alcoverro, que ara està jubilat i està superproductiu, traient 2 o 3 llibres cada any, és una passada. I sí, a més, de temes molt interessants, perquè ara n'ha tret un del Big Data,
i d'intel·ligències artificials, que em sembla, ostres, temes també molt, molt potents i que des de la filosofia també tenim coses a dir, no?, al final en aquestes qüestions. I jo li vaig preguntar en Ramon una mica, doncs, quan estava l'últim any, que jo li vaig dir, ostres, m'interessa la filosofia, m'interessen moltes coses, cap a quin costat hauria de tirar, no? I em va dir, mira, si vols fer coses de filosofia, acaba fent filosofia pràctica. I al final és una mica el que m'ha agradat i bueno, ja tenia aquest interès i per això el tema doncs, de fer filosofia, d'estudiar també un màster de filosofia política, no? I sempre que les branques de la filosofia són moltes, no? Però podem diferenciar entre allò que és més abstracte potser filosòficament, no? Com parlar de metafísica, no? Abans l'existència de Déu, no? O com, dir, tot això és molt metafísic, és poc terrenal, però després hi ha com cosa més pràctica, no? En Maquiavel, com ha de ser un bon governant, no? Bueno, és una pregunta superpertinent de filosofia política, no? I Maquiavel dona també les seves respostes. I jo crec que, bueno, a mi m'ha interessat moltíssim i és l'exemple que jo crec que en filosofia pots trobar molt el teu camí. Després hi ha gent, per exemple, que té un pensament molt analític i molt matemàtic i acaben tirant per la lògica, perquè també la lògica és una disciplina matemàtica, però és una disciplina matemàtica que comença amb Aristòtil, per exemple, no? I que la carrera també fem lògica, de la mateixa manera que fan lògica doncs, els programadors informàtics a la facultat d'Enginyeria, no? Llavors, jo crec que té molta gràcia i sí, a mi m'ha donat per aquí, seguint una mica el consell d'aquest professor meu, que ell també ens feia classes de filosofia moral i ètica a la facultat, i no me'n penedeixo, vull dir, m'agrada molt i penso que podem tocar temes molt diversos. Ètica animal, també vaig tenir una etapa... Sí, ara volia anar per aquí, però quan es diu moral, realment, perquè avui en dia es diu molt... aquesta persona no té morals, és immoral. Mm-hmm. Realment, què vol dir, doncs, la moral, no? Sí, bueno, hi ha una distinció que no és gens clara entre ètica i moral, no? El que sabem és que la paraula ètica ens ve del grec ethos i la paraula moral ens ve del llatí dels mores maiorum, que eren com els ancians de la tribu, no? Com diguéssim, el llinatge. No? Llavors, hi ha gent que li agrada molt distingir entre ètica i moral, dient que una seria les relacions més estretes i l'altra les relacions més obertes. No? Per exemple, com em comporto amb la meva família? Podríem posar-hi una etiqueta. Com em comporto amb els estranys? N'hi podríem posar una altra, no? D'alguna manera. Jo no sé si és tan clara aquesta distinció i de moment per aquesta entrevista puc utilitzar ètica o moral indistintament, no? Però hi ha gent que sí que li agrada parlar doncs això, de que la mena de relacions que tens intrafamiliars o amb amics seria una categoria i la mena de relacions que tens amb desconeguts una altra. Quan parlem de la moralitat, estem parlant o de l'ètica, estem parlant doncs de com són aquests judicis, de si jo estic emprant el que podríem dir bones accions, males accions, si jo doncs, jutjo o de quina manera jutjo doncs, aquestes accions. Hi ha molts corrents també, no? Per exemple, potser et sona el tema del dilema del tramvia, que és per internet, no et sona? Doncs mira, t'explico molt breument. Sí, no? i tant. En filosofia nosaltres no tenim provetes, ni falta que ens fa, no tenim laboratoris ni tallers. Però sí que tenim una cosa que és molt nostra i que ve d'una tradició, sobretot analítica nord-americana, que són els experiments mentals. Llavors, hi ha gent que està convençuda que aquests experiments mentals ens ajuden a conèixer millor doncs, les nostres inclinacions filosòfiques. No? I un experiment mental que es va popularitzar molt, que el va popularitzar una filòsofa que es diu Judith Thomson, que es deia Judith Thomson, sembla que ja és morta, va ser el dilema del tramvia. Tu imagina't, Quim, que estàs en una estació mig abandonada, és una estació que té dues vies i tens una palanca per desviar el tramvia, no? en aquest sentit, i te n'adones que ve un tramvia desbocat. I justament resulta que, no saps per què, però hi ha 5 persones estirades a la via. Si tu no toques la palanca, aquest tramvia que tu t'has adonat que va massa ràpid i no frenarà i va desbocat, potser fins i tot se li han trencat els frens i per tant no hi ha res a fer, clar, tu te n'adones que si no fas res, si no mous la palanca, si no el desvies, atropellarà les 5 persones. A l'altre costat de la via hi ha un obrer que està treballant també just al bell mig de la via i porta uns auriculars, uns cascos i no et sent. Clar, la gran pregunta aquí és... Desviaries el tramvia? Salvaries 5 vides per condemnar-ne una?
Clar, i després això, d'alguna manera, és per parlar de les nostres intuïcions morals, no? Si tu, Quim, consideres que la moral és merament un càlcul, tu m'hauries de dir, no, no, jo desvio la palanca perquè una vida val menys que 5 vides. Però, bueno, encara que em donessis aquesta raó, jo també et podria dir, ah, sí? Totes 5 vides valen menys que aquella vida? Si resulta que aquella vida que has tret era l'únic sostén d'una família nombrosa i, en canvi, doncs, estàs condemnant 8 persones d'aquesta família nombrosa a viure una penúria, no? Vull dir que, fins i tot, encara que prenguem decisions ràpides, mai són tan fàcils, no? Algú altre podria dir, doncs, l'altra opció, no? Jo no sóc ningú per determinar qui ha de viure o qui ha de morir i, per tant, tot i tenir l'opció d'encarregar-me una persona per salvar-ne 5, decideixo no d'això. Clar, la pregunta, ostres, i ja podràs amb el càrrec de consciència d'haver pogut salvar 5 persones i no salvar-les? Bueno, una mica, doncs, ve d'això, no? Això és una mica el que se'n diu intuïcionisme moral. Hi ha gent que hi està molt en contra i, de fet, l'altre dia veia a YouTube un experiment que agafava persones i recreaven, que això em sembla molt heavy, en termes psicològics, recreaven això, o sigui, amb uns decorats, i els deien, ara vindrà un tren, si hi ha qualsevol cosa podeu apretar aquest botó. I just hi havia 5 obrers allà a la via i un altre, doncs, treballant a l'altre costat, i em sembla que hi havia un més del 90% de les persones decidien no actuar, per exemple, en aquesta recreació que van fer de l'experiment, amb persones reals no, que no els explicaven res, no, que els posaven en això. I això seria un exemple, doncs, de què es pot estudiar la filosofia moral, no? Aquestes inclinacions nostres de fer el bé o fer el mal o com fer-lo. Doncs si ho portem al llenguatge d'avui dia, això de la moral és fer judicis, però són subjectius, no? Diguéssim tot. Sí, va. Bueno, clar, a mi m'agrada pensar que també hi ha d'haver alguna raó més objectiva, perquè, clar, si la moral és només subjectiva, no seríem capaços de posar-nos d'acord. Potser m'agrada dir que és intersubjectiva, no?, d'alguna manera, però sí que és veritat que també hi ha molts elements culturals que, bueno, que frenen una mica això, no? Hi ha cultures en què es fa l'ablació de clítoris, no? Llavors, bueno, un pare pot estar convençut que està fent el millor per la seva filla si li extirpen el clítoris, perquè d'aquesta manera es podrà casar, trobarà marit, serà feliç. Jo, de totes maneres, crec que no hem de caure en el parany del relativisme cultural. És a dir, abans parlàvem dels nazis de la Segona Guerra Mundial. Allò ens va servir per crear un límit, i un límit que és molt necessari, que és la dignitat humana. I jo en aquest pare, per exemple, doncs li diria, mira, jo entenc que tu pots fer-ho amb bona fe, però clar, hi ha unes terminacions nervioses, pot ser que això sorgeixi malament, que, bueno, que hi hagi complicacions i que fins i tot li afecti, doncs, en altres àrees motores o el que sigui de la seva vida, i que el que tu feies amb molt bona intenció acabi molt malament. Per tant, encara que sigui per un tema cultural o religiós, potser millor que aquesta, bueno, que aquesta, com dir-ho, aquesta tradició, que és violenta, perquè al final és violenta cap a la persona, perquè et treu una part del seu cos, doncs que, bueno, que anem erradicant-la, no? Un altre potser dirà, no, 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 és la seva cultura. Jo sí que crec que ens hem de posar en les cultures i que hem de, fins i tot encara que pugui semblar paternalista, blindar una mica el que seria la dignitat humana i, sobretot, en aquests casos, més d'indefensió, no? Perquè una filla, si el seu pare li diu i el seu pare, doncs, és el patriarca, qui sap fins a quin moment s'hi pot, fins a quin punt s'hi pot oposar, fins i tot, no? I agafo l'exemple ja més trillat, sí, sí, també, sí. De l'ablació. Clar, són els drets humans, però clar, els drets humans també no són els mateixos aquí que a Afganistan. Bueno, aquest és el problema, que jo crec que sí que haurien de ser els mateixos aquí que a Afganistan. Però això ja és al principi de moltes guerres, també, no? És com, o sigui, Estats Units pot dir què està bé i què no està bé, no? Però clar, un d'Afganistan poder dir, ui, aquests Estats Units fan això, aquí és impensable. Clar, clar, però per això em sembla que els drets humans, a veure, els drets humans és molt interessant, la seva fundació, i es va crear un comitè en què hi havia, sí que és veritat que a vegades, segons quines tradicions orientals, han fet una crítica als drets humans, no? Per exemple, si tu provens d'una tradició que creus en la reencarnació, el dret a la vida et sembla una cosa que bueno, potser no cal protegir tant, no? Si tu provens d'una tradició catòlica, cristiana, en què només hi ha una vida, potser sí que la voldràs protegir una mica més, no? Perquè bueno, et mors i game over, no? S'acaba la partida. Per tant, en aquest sentit, sí que és veritat que poden ser vistos més occidentalitzats o europeïtzats,
Però bueno, hi havia gent de la tradició confuciana creant aquests drets humans, hi havia persones especialistes en Sant Tomàs d'Aquino, hi havia també polítics posats en allà, existencialistes francesos. Vull dir que jo crec que d'alguna manera el límit, o sigui, el límit ha de ser la persona. La persona, la seva dignitat, la seva llibertat, per molt que la religió... O sigui, la religió pot dir moltes coses, però jo no crec que la religió hagi d'estar per sobre de això, no? Doncs de que et puguin treure una part del teu cos, i jo crec que aquesta integritat és la que hem de mantenir. I ja ho dic, sóc plenament conscient que algú altre em podria dir no, però jo, bueno, no sé, al Japó també fan una mena de sacrificis que es tallen una part, no, de la falange quan han fet una cosa molt dolenta. I bueno, també, no, igual, fes-li entendre al japonès que aquest error, doncs, no cal que es talli una part del seu cos, no? Sí. Però jo penso, per exemple, que aquí, doncs, els que creuen en Déu puguin fer alguna cosa dolenta, es confessen i au, ja està. Clar, això també li expliques a un d'Afganistan, m'invento, ell sí. També dirà, però què és això? No, és molt complicat tot. Sí, clar, ja t'entenc. De fet, el tema de les confessions és molt interessant perquè em sembla que no arriba fins al segle XI, que en alguna abadia de monjos, no sé si era per algun país del Commonwealth, del Regne Unit, que van posar tot el tema de la penyora. Vull dir, abans pecaves i era, oh, ets un pecador. Però es va decidir commutar les penes del pecat, no? per Ave Maries, per cantarelles, no? D'alguna manera. Llavors, també és un tema molt interessant que al final bueno, estem pagant en moneda de canvi els nostres pecats, no? També, com aquell que diu. Però sí, és un tema complicat, però crec que almenys, no sé si jo tinc la raó o no, però crec que un relativisme cultural ens acaba portant a un pitjor lloc que no pas això. Potser m'equivoco, actuant, però... Jo penso força com tu, perquè aviam, hi ha coses que, ostres, que són inconcebibles que es facin avui en dia on sigui del món, no? Sobretot això que deies que se li fan a dones. Bueno, el que està passant a Afganistan, que ahir escoltava que ja no poden ni anar a l'escola, bueno, això, bueno, és horrible. Clar. No? Però jo crec que també perquè el món millori, és dur, però s'ha d'entendre que això, que ells estan en un background que si els hi, sí. que si els hi fotem bombes perquè ens entenguem, no es millorarà res tampoc, no? No, està clar. I hòstia, que no sé. Sí, però a vegades també tinc la sensació que confonem conceptes o que ens venen gat per llebre, no? És a dir, jo super a favor que tothom tingui les seves creences, no? Però, per exemple, una creença que t'anula com a persona... No. O sigui, jo preferiria tenir persones emancipades que consulten els llibres de la tradició, que van, doncs, en els sermons religiosos, que pas persones, doncs, temeràries... Vull dir, és que, clar, jo, a mi em sap greu, vull dir, en aquest sentit, però, clar... Penso que quan intervé la por ens estem equivocant molt, no? I a vegades aquesta por no és la mateixa religió, és un entorn cultural, no? que te'l fa... No? Hi ha llocs en què no pots no ser d'una religió bueno, per aquesta por, no? Perquè tens brigades armades o el que sigui. Llavors, bueno, jo crec que estem confonent coses, no? I que la religió, sigui quina sigui, jo crec que no ha d'atemptar ni contra l'autonomia de la persona ni contra la seva integritat, sinó malament rai, ostres, quina... No? Penso que perdem el propòsit del que hauria de ser la religió, que és relligar-nos, no? Que és estar en comunitat i vaja, ostres, no sé, igual, no? Una religió que fes el mal. Recordo ara, per exemple, no sé si va ser als 90, que hi havia un grup fanàtic religiós japonès que van utilitzar, em sembla que se'n diu gas sarin, en el metro de Tòquio, i era un grup, ells es denominaven religiosos, no? Bueno, clar, no sé fins a quin punt entra això dins la meva concepció del que hauria de ser la religió, no? Si la religió va de matar persones, doncs jo no m'apunto a aquest carro, jo tinc molt clar, no? Però i tant. Un tema que a mi m'agrada molt, m'importa molt, però que a vegades no em vull parlar gaire perquè m'encenc una mica, però a tu, i ets força expert en aquest tema. Bueno, guerra justa no sé què és, però l'ètica animal, no? No sé si va junt, guerra justa i ètica animal, perquè ho vaig veure, no sé què té. Sí, són dues temàtiques, no, jo crec que, o sigui, el punt de connexió seria que són temes de filosofia pràctica o de filosofia moral. Ah, no?
Doncs sí. L'ètica animal, clar, ara estàvem parlant de drets humans, clar, els drets animals, no? Els drets de les animals. Sí. Això és un tema però no es pot, molt... Però no es pot començar a parlar d'això, però no es pot començar. Però es pot començar a parlar de drets animals. Clar, a veure, jo recordo fa uns anys que quan es parlava de drets animals quan parlava amb algú de drets animals, o sigui, la gent es pensava que jo advocava perquè els bonobos i els ximpanzés vagin a votar. No, ni molt menys estic parlant d'això, no? Però sí que el que estic parlant és que, de la mateixa manera que entenem que hi ha uns drets, ara parlàvem, no?, d'humans, i que aquests drets humans són inviolables, doncs, home, si hi ha certes espècies que se'ns assemblen a nosaltres i, a més, aquestes espècies, doncs, tenim la certesa que pateixen, si els hi fan mal i que poden desenvolupar-se, no?, d'alguna manera, per què no també donar-los un blindatge? I amb això no vull dir que els haguem de donar, doncs, drets que no podran exercir, com el dret a vot, perquè sabem que una comunitat de ximpanzés no s'organitza votant, no?, que hi ha un mascle alfa, per exemple, i que després hi ha tots uns rituals d'entrar novament en el grup o d'allunyar-se'n i, bueno... Però sí que estic parlant de, ostres, no sé, els orangutans, per exemple, que puguin tenir un dret a viure en el seu espai, no?, fins i tot. Aquí hi ha dos temes, no? I ara parlava sobretot de grans simis. Hi ha un projecte que és precisament el projecte Gran Simi, que és un projecte que diu que precisament com que hi ha uns animals que estarien més dotats, no?, de capacitat intel·lectual fins i tot, que aquests animals no hem de tenir cap mena de problema en garantir-los drets. I aquests animals són les espècies que compartim... Nosaltres som homínids, també, no? Són les espècies amb les que compartiríem, doncs, una categoria biològica, no? Que són bonobos, ximpanzés, orangutans, goril·les, no?, tot això que són els grans simis, juntament amb l'ésser humà, perquè al final som homínids nosaltres també, no? I després hi ha un altre corrent que diu que no, que en realitat nosaltres el que ens hem de preocupar, i això ve d'una filosofia que se'n deia l'utilitarisme, que la filosofia utilitarista bàsicament el que diu és que a la vida hem de fer com feien els epicuris, hem de maximitzar el nostre plaer i disminuir el nostre dolor. I això ho han de fer tots els éssers que poden tenir plaer i poden tenir dolor. Per tant, no es tractaria tant d'un tema de capacitat, d'un tema d'intel·ligència, d'habilitats, sinó d'un tema de com percebo el dolor. I, per tant, qualsevol animal, si té una capacitat de patir, vol dir que té una capacitat de gaudir. I si pot gaudir, vol dir que se li ha d'ampliar aquest gaudi i se li ha de disminuir obligatòriament, doncs, aquest patiment, no? I això s'aconsegueix, d'alguna manera, posant una sèrie de drets. Sempre hi ha problemes, no? Per exemple, una formiga o un cargol pateixen, fins a quin punt sabem exactament que pateixen o no, fins a quin punt podríem, fins i tot, amb aquests éssers tan petits, no?, garantir-los uns drets, perquè vas caminant i els aixafes sense voler, no? Sí, sí, hi ha problemàtiques. Però em sembla que la idea d'ampliar el nostre cercle moral és, si més no, interessant. Perquè Descartes va ser el culpable que ens penséssim que els animals eren màquines fins fa 4 dies, d'alguna manera, no? Qui era Descartes? Descartes, sí. René Descartes va ser un pensador molt influent en la filosofia moderna. De fet, es diu que inaugura pràcticament la filosofia moderna, no? Surt del que hi havia hagut abans de filosofia medieval escolàstica i arriba d'això, no? I ell el que acaba parlant és de diverses substàncies. Però, clar, ens diu que hi ha 3 substàncies. Una sóc jo. I això és irrebatible, no? Perquè jo sé que jo existeixo. L'altre és el món extern i després hi ha totes les altres coses, no? Llavors, clar, els animals queden relegats d'alguna manera a ser una substància indeterminada allà. Fins i tot estem parlant d'una època en què es comencen a crear autòmats, no? I llavors, doncs, bueno, o fins i tot es fan avenços en cirurgia i dona aquesta sensació, no?, que només hi ha mecanicitat en l'animalitat, no?, quan en realitat l'animalitat ve d'ànima, no?, per tant, alguna cosa més, a part de construir autòmats, hi hauria d'haver perquè sigui un animal, no? Sí, és que és un tema molt, molt complicat. És un tema molt complicat, eh? Sí, sí. Sí, va, sí, jo el tinc claríssim, jo el tinc claríssim, però vull dir, molt complicat, doncs, no sé, de parlar, de legislar, de tot.
Sí, jo penso que amb aquest tema el que s'està aconseguint, per exemple, són petites victòries, no? Jo ara me'n recordo, em sembla que va ser a Suïssa i a França, es va instaurar la prohibició... Sabem, per exemple, que les llagostes tenen bueno, uns neurotransmissors també i que, per tant, pateixen, no? I una manera de cuinar la llagosta havia sigut posar-la en una olla i cuinar-la viva, no? Per exemple. Com els cargols, com els cargols. Com els cargols, exacte. I sí, em sembla que va ser fa cosa de 4 o 5 anys que a Suïssa van decidir que aquest mètode ja no es podia utilitzar. Sí. Bueno, jo penso que a poc ens hem d'anar donant d'aquestes coses. O sigui, ja no dic, i evidentment no advocaré ara perquè que cadascú es faci la dieta i el que consideri, no? Però almenys si no aconseguim, no sé, o sigui, almenys que aconseguim ser una mica més èticament compromesos amb espècimens, crec jo, que hauria sí. de ser el que hauríem de fer. Vull dir, també el capitalisme està aniquilant una quantitat horrorosa d'aliment que moltes vegades llancem a les escombraries directament, i aquest aliment eren pollastres que potser després no es gasten o el que sigui, i eren éssers que haguessin pogut tenir una vida i, en canvi, doncs, no n'hem fet res, no? Vull dir, és la tragèdia d'aquestes morts, no? Que a més ho hem sistematitzat d'alguna manera, no? Jo sempre, bueno, a l'estona que hem estat parlant, sempre ho vaig comparant doncs, amb Orient, amb altres països, no? Perquè tot canvia, no? I amb els animals, aquí mateix, no sé, jo he sentit molts cops, ostres, a Xina, a Corea, que es mengen gossos, no? Són mala gent, són uns dròpols, són uns... I jo penso, doncs, no són pitjors persones que nosaltres, vull dir, no. Perquè un gos és el mateix que un xai. Ells veuen igual un gos que un xai, ja està. No? I, clar, trobo que per avançar s'ha doncs, de començar doncs, per aquí, no? Doncs, per veure que tots els animals són iguals. Tio. És que... Sí, no, clar. Al final, les distincions que fem són unes distincions una mica de quin animal ens sembla més maco o de quin animal està més emparentat amb nosaltres. Hi havia un llibre molt bo, ara no recordo el títol, però, per exemple, parlava de... hi ha gent que li horroritza saber que França es menja cavall, per exemple, no? I li horroritza perquè el cavall ha estat un animal que, bueno, ha fet història humana, també, no? D'alguna manera. És majestuós. És majestuós, també. Ajudava amb els cultius, no? Però, bueno, són coses que passen, no? I, d'alguna manera, el llibre també anava resseguint i explicant una mica aquestes coses, no? Segurament el gat domèstic va tenir la sort, no?, doncs que entre segle XVII i segle XVIII, com que en el camp hi havia molts derrossegadors i feia malbé la collita, doncs se'l va collir a les cases, no?, perquè així s'emportava, es menjava els rosegadors. I nosaltres, a partir d'aquell moment, ens semblaria horrorós menjar-nos algú que està ajudant-nos a treballar al camp, segurament, no? Vull dir que al final també té molt de si la història ha estat molt compartida o poc amb l'ésser humà. Però també, clar, jo entenc que, per exemple, doncs amb els mamífers, doncs clar, a mi no em fa la mateixa pena un xai que un peix, parlant clar, no? Crec que hi ha com diferents escales, no? Primer els animals domèstics, que són mamífers, no? Bueno, no, perquè també hi ha aus i això, però diguéssim gos i gat, no? O són mamífers, però clar, després hi ha que si els xais, que si els lleons, no? Que tots els hi tenim sí, més empatia, també. Són categories d'empatia que hem creat nosaltres. No hi estic d'acord, però vull dir que jo entenc que hi hagi gent aquí. El que deies abans, hòstia, i una formigueta, claríssimament, a mi personalment no em fa la mateixa pena un xai que una formiga, no? I segurament no se n'adona tant de les coses una formiga com un xai, no? Però bé, almenys els mamífers, doncs, ja començar a doncs, posar-los tots al mateix lloc, no? Doncs que fa molta gràcia que algú defensi un gos amb un tros de xai entre les dents, saps? Sí. No té cap sentit, és que no té cap sentit. No, això és ben cert, sí. I tant. Fet, hi havia circulat per internet fa uns anys una il·lustració, no? Hi havia un gat, perquè el gat és carnívor, que aquesta és una de les coses també molt, molt, molt interessants. Sí, però totes aquestes coses jo penso que són les que s'agafen la gent que no vol canviar res. Diu, bueno, les formigues també pateixen, i ells també mengen carn, i ells...
bueno, no estem parlant d'això, tu ets humà, tu pots raonar, doncs raona, no siguis animal pel que t'interessa. No, però vull dir que al final el que estem fent és, o sigui, i això ja aquí, per mi hi ha un punt biològic, no? Recordo un cas de fa uns quants anys a internet, una noia vegana, que va ser molt criticada perquè va agafar com una espècie de guilla, una cosa així, i una espècie que és carnívora, per tant, s'ha d'alimentar de proteïna, en aquest cas, doncs bé, s'ha d'alimentar d'aquesta proteïna. I què va fer ella? Li va donar una dieta 100% doncs, vegetal. Clar, aquell animal estava desnutrit perquè la seva anatomia, no? O si estés la guilla, si estés d'això, doncs estaria doncs, caçant, menjant els animalons que fossin, no? Clar, llavors també aquí és una de les complicacions, i això hi ha autors que també ho han vist, no? És a dir, si mato un salmó per alimentar el meu gat, no? També dius, ostres, clar, fins a quin punt estic sent animalista, no? És que jo no ho veig des d'aquest punt de vista. Jo ho veig des del punt de vista que els animals no hauríem de domesticar animals, ja. Bueno, aquest és un altre tema. D'aquest punt, ara, per exemple, els gossos que els hi donem carn, jo crec que ja no s'haurien de crear gossos. Ara, els gossos que estan abandonats i de gosseres, doncs hi ha el dany col·lateral doncs, que els hi donem carn perquè sobrevisquin aquests gossos, però és un dany col·lateral, vull dir. Però no anem a buscar... Sí. No anem a buscar que hi hagi més gossos, no? Sí, ja t'entenc. Sí. Sí. De fet, ja hi ha una visió de l'ètica animal, que és l'ètica animal abolicionista, i que planteja precisament això que dius tu, Quim, bueno, ens hem equivocat, volem domesticar, doncs ara el que hauríem de fer... De totes maneres, jo estic bastant d'acord amb l'abolicionisme, però em sembla que ara ja hem fet el mal. És a dir, ara tenim un munt de gossos. Per mi ara mateix té més sentit, en termes biològics, tenir un gos, perquè els gossos s'han adaptat molt millor a la dieta i li pots donar coses més variades, o fins i tot tenim exemples de gossos que fan dietes vegetals i que no veuen afectats, que no pas, per exemple, tenir un gat, que el gat no s'ha adaptat de la mateixa manera i continua sent un petit felí carnívor que tenim allà a casa perquè ens fa gràcia. I dic això, i soc superfan dels gats i m'encanten. Sí. Però pensant això, merament en un tema d'alimentació, potser per mi no és tant un problema de gossos, que jo crec que hem vist que... Bé, també porten més anys amb nosaltres, el gos o la seva evolució a partir del llop, el xacal, tot el que ens ha vingut, no? Que bueno, i després l'altre gran tema, no només aquest, sinó que cada cop estem volent tenir espècies més estrambòtiques, i aquest és un gran problema, també, perquè... Però jo crec que això és molt fàcil d'entendre, vull dir, no sé com dir-t'ho, això no s'ha de fer i ja està. No, i tant. Jo crec que això pot entendre un nen de 5 anys, vull dir, però... Sí, però bueno, malauradament el tràfic d'animals el veiem i és encara una realitat. Però sí, tant de bo tots... Bueno, el que està passant amb les transformacions dels zoos, a mi em sembla el millor exemple del que hauríem de començar a fer. Que els zoos siguin llocs on aprendre d'animals sense la necessitat de tenir animals allà tancats. I que si n'hi ha de tancats, sigui perquè s'estan guarint o fent qualsevol tractament per una necessitat mèdica, diguéssim, que sigui més un hospital amb la rehabilitació. Exacte, una rehabilitació, un santuari o el que... Però no aquella idea, no, potser del viatger d'abans, de he arribat a aquest país i m'enduc com Floquet de Neu, no? He arribat al Congo, no sé on, i m'enduc ara el goril·la blanc. Diuen que el van salvar, no? Diuen, no, però el van salvar, però no sé... Bueno, sí. Fins a quin punt. Jo ara penso, jo hi anava al zoo de petit, i ara hi penso que trist, tio. Anàvem allà i el miràvem i el tio allà és molt trist. Bueno, i animals que notes que tenen uns comportaments que no haurien de tenir perquè estan tancats. Clar, des d'estrès a uns hàbits diferents, és que, esclar, no... No sé si realment, jo crec que al final és això, si realment t'estimes els animals, Se'ls ha de deixar en pau. Sí, exacte. I si t'interessen, avui dia, és que avui dia, amb els recursos que tenim, qui no veu un vídeo, una imatge, una explicació
de tal animal, ostres, és perquè no l'ha buscada prou bé, perquè és que tenim a l'abast un coneixement impressionant i no necessitem això, tenir-lo tancat allà i exhibir-lo, que potser té més de circ que de zoo, realment. Al final, l'exhibicionisme aquest de la pantera, de l'elefant, del que sigui, no? Perquè tu, Àlex, tu com a filòsof, com a pensador, tu com creus que és possible que una persona, doncs, posem de 30 anys, d'ara, l'any 2022, que n'és conscient del patiment animal que, doncs, que té una vaca, doncs, a una granja, perquè avui tothom ho sàpia, i que tot i així, i posa't el cas que té gossos, que sap que empatitza molt amb els gossos. Quin funcionament, quin mecanisme creus que fa el nostre cervell, doncs, per continuar menjant vaca? Sí. Hi ha un tema que això s'ha explorat més des de la psicologia, no? Però és que és sí. L'anestèsia moral. És a dir, bé, i ens passa parlant de tic animal o parlant d'una guerra o parlant de qualsevol altre tema, no? Moltes vegades, si en veiem una imatge, ens impacta de fora manera, però és que en 5 minuts ja estem fent una altra cosa i ja ha passat, no? I, bueno, no sé si és bo o dolent. És, no? Diguéssim, és com funciona el nostre mecanisme. Si li estéssim donant voltes les 24 hores del dia, potser tampoc podíem tenir una vida efectiva, no? Jo el que crec, o és un tema que em preocupa bastant, una mica el tema de passar a l'acció al final, no? Perquè, com dius tu, qui més qui menys sap que hi ha unes problemàtiques, però hem de començar, doncs, això, que aquesta anestèsia moral no ocupi o que no ens faci anestesiar de tal manera que no actuem, no? I en aquest sentit, home, està bé, hi ha moltes organitzacions i gent que milita molt més, que vull dir, jo al final he tingut un apropament bastant teòric a la qüestió, no? I he escrit alguns articles, però hi ha gent que fa militància i gent, doncs, que els que van aconseguir que el zoo de Barcelona transiti cap a un model de zoo diferent. Doncs jo penso que aquesta gent, bueno, tot i tenir, com tots, que tenim una anestèsia moral i a vegades se'ns desactiva, doncs van creure en aquest missatge. Sí, però, jo penso que tenim un problema de comprometre'ns fins i tot. Però, Àlex, clar, parlem de guerres i això, però és que, clar, els animals ens els mengem, eh? Vull dir, no, sí. No sé, parlant clar, els nens d'Ucraïna no ens els mengem. No. Vull dir no. Que realment ens els però... mengem. Sí, totalment, I jo entenc això, però vull dir, potser també passa amb, o sigui, a veure, clar, el des d'un punt de vista de l'animalisme més radical o fins i tot del veganisme, et dirien... És una merda, és una merda. El millor que pots fer és deixar de consumir. Però, bueno, de la mateixa manera que... No, sí, i tant que sí. No, això ja estic d'acord. No, però vull dir que de la mateixa manera que aquest seria, doncs, el canvi més sobtat i més abrupte... Sí, però no és radical, això, és... Però radical en el sentit que vas a l'arrel del problema per callar-lo, eh? No, em referia a un sentit més etimològic. També pots fer, o sigui, jo crec que tot i que ens el mengem, sempre podem tenir bueno, els nostres actes de consciència. Es va posar de moda els dilluns sense carn, no? Em sembla que se'n deien. Home, jo penso que sempre serà millor intentar fer un consum. Si tu veus impossible trencar amb l'hàbit carnista, que és molt complicat, eh? Potser és més fàcil deixar... No, sí, jo ho defenso, això que dius. Clar, tu, de que dir, la gent que diu, no, si menges un àpat a la setmana és que ja no pot ser. No, jo defenso que ha de ser, doncs, progressiu, amb empatia, de mica en mica, no? Però que mentre l'objectiu sigui acabar-ho deixant el 99% del temps. Clar. Bueno, jo el que volia dir és això, que potser tampoc cal que sigui un canvi tan sobtat, que pots començar a fer iniciatives d'aquestes de dilluns sense carn. O... Clar, però dilluns un dia és molt... Jo penso que això, aquests plantejaments a vegades poden ser tan fluixos, poden ser contraproduents perquè la gent s'hi arrepenja i diu, bueno, mira, avui no he menjat carn, eh? Bueno, molt bé, però un dia... És poquet. Bueno, sí, és poquet, però... Falta més... Hòstia, que estem parlant això, que els matem i ens els mengem. Falta una miqueta més... Jo crec que s'ha trobat l'equilibri entre aquests tan radicals fastigosos, animalistes, veganistes, que són uns moralistes i que es carreguen a tothom,
i amb ser tan laxa, sí. No? Un equilibri, bueno, doncs... a veure, clar, laxa, no ho sé, cadascú se sap les seves dietes, però em refereixo que en el punt, o sigui, això és un tema de matemàtica i de física, no? Passar de 0 a 1 hi ha un creixement infinit, no? Diguéssim. Llavors, jo crec que al final petites coses també poden servir, sí, molt, eh? Jo dic un dia, després potser un altre dia, després, no sí, sé... Sí, estic d'acord, però clar, no estem parlant que deixis de fumar, estem parlant que el teu plantejament laxa continua matant animals. No estem, sí, parlant de que, mira, doncs avui farà sol i no... No? Sí, sí. Però... És un tema molt seriós, vull dir. És un tema molt seriós, però també és un tema molt humà. Jo tinc una amiga que és molt d'esquerres i no para de repetir-me un lema que em sembla deliciós, que em diu, jo sóc jo i les meves contradiccions. Evidentment, és que estigui... O sigui, ara abans em deies això dels moralistes, no? Que estigui lliure de pecat, qui estigui lliure de pecat tira la primera pedra. És molt complicat i jo crec que... Bueno, i jo mateix, jo he experimentat èpoques, això ja és més personal, en què he sigut un vegà estricte i altres èpoques en què he disminuït el meu consum de carn i altres èpoques en què no m'hi he mirat tant i ostres, però bueno, el que no he intentat perdre de vista és aquest component ètic que em sembla que al final és el que hem d'intentar tots, no? Que és complicadíssim, eh? Perquè al final també vivim instaurats en una voràgina i a vegades penses, ostres, vaig a menjar aquí al costat un moment que no he tingut temps de preparar-me el tàper, tal, arribes i no hi ha ni una sola opció que sigui sana i que no comporti carn, per exemple, no? I dius, hosti, ja, què faig ara? I que... Totalment. Clar, aquí això ja... pot passar un o dos cops a l'any, realment, o tres. Bueno, no et pensis, hi havia un dels precursors de l'ètica animalista, que es diu Peter Singer, que és un filòsof australià. El tinc aquí costat, sí. Sí, Peter Singer diu que quan està de viatge, ell o sigui, consumeix carn si és l'única opció, sí, que acaba tenint. Però, no? Clar, Àlex, estem parlant de quan està de viatge, vull dir. Sí, però bueno, és un tio que fa moltes gires. És a dir, no sé fins a quin punt, no, que... Ja. I després Singer també posava un exemple que deia que tenia un amic budista que només menjava carn quan se li oferia, d'alguna manera, no? Clar, sí, yeah. Això... Clar, però jo la crítica que faig en aquest plantejament també és, això a l'edat mitjana, en què mataven un xai per tu, en el teu honor, vale. Però és que avui dia ningú mata carn per tu expressament. No? Vull dir, clar, llavors, bueno, jo crec que al final el que hem d'intentar és conscienciar-nos al màxim i passar l'acció al màxim que puguem. Exacte. I sense caure això en clar, pensar màxim que... El màxim que puguem, el puguem i és subjectiu. Clar, poder, què és poder, saps? Sí, bueno, però és que si no entrem en uns moralismes molt lletjos, no? Com aquella persona, no, que, ai, jo he reduït el meu consum en un 50%, no? I ve l'altre i diu, ah, no fa res amb un 50%. Ostres, bueno, aquella persona ja ha tingut el seu viatge i les seves coses. Sí. Llavors jo crec que hem d'intentar això... Ho dic perquè és que si no, també penso que tenim un problema, és un problema de les ètiques. Si jo la meva ètica sóc massa exigent... Em pot passar que... Crear rebuig. Exacte, i reboti, no? I que de cop i volta era una mena de Dalai Lama i ara doncs m'adono que no puc ser tan perfecte. I no passa res, és que la vida no hem de ser perfectes. Amb què aspirem a millorar, jo crec que ja hem de començar, doncs, bueno, ja ens hem de donar... És que si aspirem a la perfecció és un concepte diabòlic, perquè... com sabem que la perfecció és la mateixa per tothom i com s'hi arriba, no? Llavors, bueno, jo per això diria amb ètica animalista o amb qualsevol ètica, no? Que al final plantejant-me en si puc millorar jo la meva qualitat com a persona, objectius que tu puguis assolir, que si no els pots assolir, malament rai, no? Sí, però jo crec que hi ha d'haver una mica de sacrifici en aquest sentit, sí. perquè clar, no? I l'altre dia ho deia, l'última entrevista que vaig fer ho deia, que no és fàcil passar a deixar de no menjar carn i això, i que s'ha de fer d'una manera empàtica i seduir a la gent que ho vagi fent de mica en mica, si això està claríssim. I... Totalment, sí, totalment. Però això dic, mai sense... Però també volia llançar aquest missatge, no? Que la gent a vegades es pensa que no faig prou, és que... O sigui, la persona que es sacrifica tendeix a sacrificar-se molt,
Bueno, potser també podem repartir una mica aquestes idees i si tots fem una mica la part nostra, no? És que a mi la idea del màrtir, en general, ostres, em sembla perversa, no? Perquè... No, sacrificar vull dir que, aviam, que realment a mi molts cops em vendria de gust menjar-me una botifarra amb mongetes i sí. No te'n menges. Això vull clar, dir sacrificar, que sacrifiques petites coses que et vindrien de gust i no les fas doncs, perquè n'estàs completament... Sí, no, i tant. Però per això dic que a mi em sembla complicat jutjar què és un sacrifici per cadascú, perquè exacte. Potser per tu el sacrifici serà aquell dia no haver-te menjat la botifarra amb seques i per un altre el seu nivell de sacrifici serà estar 3 dies sense menjar. No sé com dir-te que... No, si per mi aquest sacrifici és cada dia, vull dir. Sacrifici vull dir que, doncs que ja, al final ja és com si no et beuràs 10 cerveses cada dia tampoc, no? Clar. Perquè va bé, doncs tu ho fas per unes altres coses, no? Que no et va bé. Sí. Jo almenys intentaria, ja sé que no és ni... O sigui, és que també en ètica es parla, per exemple, de l'ètica de màxims i la de mínims, no? Jo en aquest cas, vaja, no... Evidentment, cadascú que fot el que vulgui, no? Només faltaria que jo hagi de prescriure, ni tan sols... Però sí que jo en aquest cas sóc més partidari d'una ètica de mínims, no? Que no pas d'una de màxims. O sobretot pensant que és un tema que no tothom li colpeix de la mateixa manera ni tothom està tan disposat, no? Pensant ja. En aquest sentit. No, està claríssim. No, i estic gairebé totalment d'acord amb tu amb això que s'ha de fer d'una manera intel·ligent, també, perquè fer-ho d'una manera, com dius tu, és fer-ho intel·ligent, perquè si no s'arriba enlloc. Al revés, crear rebuig. I tant, sí. Bueno, i ho veiem amb ètica animal o amb qualsevol cosa, no? Sí, allò, el rebot sempre és negatiu, sí. Portem més estona del que havíem pactat. No, com vulguis, si ho hem de deixar, ho deixem, o si vols sí, acabar sí. Amb alguna pregunta. No, bueno, també m'agradaria saber una mica... la teva opinió sobre la política d'avui en dia, que si t'agrada la política en general, seguir-la, la d'avui en dia, o com la veus, o què en penses, com la sents. Sí, això és molt curiós perquè quan vaig estudiar el màster de Filosofia Política, tenia un company, a més ell era xinès, i ell em deia que ell la política en si no li interessava gens, que ell el seu camp d'estudi era la filosofia política, però que ell no li preguntessis qui era el primer ministre del Regne Unit, perquè això li era irrellevant o si hi havia hagut alguna cosa. No? Jo, en el meu cas, sí que tinc més interès, no només en una part més abstracta i per sobre, que és la filosofia política, però sí que tinc interès en la política en si, i en la mena de decisions que passen. I sí que procuro sempre seguir la política, perquè bueno, em sembla també que hi ha d'haver un punt de saber l'actualitat, no? Que els meus alumnes també m'interessa que estiguin una mica informats d'allò que passa, sabent que estar informats a vegades també vol dir estar una mica manipulats o estar intencionalment informats cap a un biaix que a mi m'interessa més, no? Vull dir, no és el mateix llegir VilaWeb que llegir La Razó, no? I tots dos tenen biaixos, està clar. Et volia fer una pregunta, Àlex. Tu creus, per exemple, que és bo per una persona crítica que vol realment saber els punts de vista i això? Tu, per exemple, el que deies de depèn de quines notícies mires, si TV3 o... Tu, per exemple, miraries un programa de que avui en dia seria d'ultradreta, Fatxes, per saber el seu punt de vista? Creus que això és bo, dolent? Clar, m'has posat l'exemple de l'ultradreta, no? Sí, hi ha molts canals de YouTube, hi ha molts canals de YouTube que són, bueno, diuen coses bèsties, diuen... Sí, és veritat. I ens diuen que diuen coses que realment a mi... Les putos catalanes, tot això, sí. I bueno, però jo m'ho miro per saber la seva opinió, diguéssim, no? Per saber com... Tu creus que això s'ha de fer, no s'ha de fer? És bo, dolent? Clar, jo crec que avui dia, amb els temes d'algoritmes de Google i de tot plegat, moltes vegades el que ens arriba ve ja molt sesgat, no? D'alguna manera, jo em trobo que amb el meu telèfon m'envia notícies i sempre són notícies que em semblen interessants, curiosament, i dels mitjans que més consulto, no? Llavors, jo crec que sí, que evidentment ho hem de fer i també donar-li la importància que li hem de donar, no? És a dir, jo veig, si em poses un exemple, doncs això, d'anada d'olla molt, molt gran, de... algú que digui hem de portar els tancs si fan una votació als catalans, que ha passat, no?, d'aquest exemple, jo crec que també li hem de donar la importància que li hem de donar i de persona crispada que vol enervar,
Però sí que crec que és importantíssim saber les diferents versions i conèixer les opinions de persones que estan diametralment oposades al que seria el teu espectre polític. Jo crec que sí, i sobretot en democràcia, és que al final convivirem i tindrem aquests espais, no? Clar, i crec que el millor exemple, Quim, són els, ara que ve Nadal, seran els àpats nadalencs, en què persones que poden estar diametralment oposades a tu compartiran taula amb tu. I al final, doncs, has de posar també bona cara. Evidentment, també, jo també penso que hi ha d'haver límits, i quan algú diu, no, hem de baixar un tanc, i espero que ho digui, no, perquè de manera hiperbòlica, perquè si ho està dient de veritat, és molt greu, no? Vull dir, està trencant amb un principi democràtic, no? Però en general diria que sí, que és molt interessant poder conèixer opinions que siguin contràries a la teva. Sí, sí. Perquè si només llegeixes el diari ara, per exemple, i mires, jo què sé, TV3, també pot ser perillós només tenir aquesta situació, sí, no? Sí, perquè, clar, Tu ja portes incorporat... Mira, l'altre dia entrevistava a un professor de la UB que ha tret un llibre molt interessant, que parla precisament dels biaixos, no? Clar, si jo només estic llegint allò que ja m'ha convençut, no? És com aquella persona que només escolta els mítings polítics o només sent el que allò ja li interessa. Bueno, no sé fins a quin punt estàs informant-te de la política o estàs buscant algú que et doni la raó, no? Llavors, jo penso que sí. Jo amb els meus alumnes també moltes vegades intentem doncs, portar el diàleg i el debat a classe, i això vol dir confrontar-te amb opinions que potser no t'agrada sentir o el que sigui. I sempre intento, o sigui, jo per mi hi ha d'haver un límit, eh? També jo crec que allò que tot és opinable i que de qualsevol cosa es pot opinar, a mi em sembla perillós. I crec que, de fet, els discursos d'ultradreta, hi ha hagut mitjans que són responsables per haver-los donat un altaveu d'haver expandit una mica la situació a tota Europa. Llavors, clar, jo també tinc una mica aquest problema, no? Evidentment, tinc el meu enfocament liberal i m'agradaria doncs, que tothom pugui tenir un altaveu i tothom pugui ser representat, però també tinc molt clar, i això ve una mica del que deia Karl Popper, no? També tinc molt clar que aquella persona que em digui que la seva intenció és acabar amb un grup minoritari o contrari al seu, jo a aquesta persona no li vull donar altaveu. I això ho tinc molt clar. Per exemple, aquí és on jo freno i on poso el límit. Ara bé, també és veritat que tots els partits polítics són molt democràtics. Tots. Perquè obligatòriament ho han de ser, no? Però després veus algunes coses que penses potser no hi és tan democràtic, no? Quan un partit transita, no? Quan un partit comença a agafar gent que estava doncs, amb el règim dictatorial franquista i comencen a ser el número 2 o el número 3 d'aquest partit, què vol dir? Que quan hi havia Franco no eren demòcrates però que en realitat sí que ho eren i s'han transformat? Vull dir, bueno, i això és història d'Espanya, no? De com hem anat fent aquestes coses. Llavors crec que és molt perillós donar altaveus o donar peu a partits que són intransigents, i jo crec que no hem de caure en aquesta idea de tothom ha de poder participar. No, perdonin, si el teu desig és anar contra minories o el teu desig no és ser demòcrata com els altres, doncs jo no t'hi vull. Si has de complir amb les regles del joc, que crec que ha de ser això, doncs un respecte cap a tothom. I avui creus que encara existeix la dicotomia esquerra i dreta o s'ha acabat ja? Jo crec que està cada cop més desdibuixada. Hi ha un llibre de Norberto Bobbio que ja fa uns quants anys que va sortir, no sé si és del 79 o 80, en què ell es preguntava precisament això, no? De fins a quin punt les categories esquerra i dreta tenen sentit. Jo crec que tots els partits tenen alguna cosa que intenten ser allò, el que en anglès es diu catch all parties, no? Que són partits que t'intenten atreure i que cada cop més bueno, sembla com que ens estem apropant a un espectre, no? Vull dir, un discurs de dretes i un d'esquerres. El mateix partit polític podria fer exactament un mateix discurs sí, a vegades. Sí, mires els seus, com es diu, els seus programes i no... Per això, bueno, i després una cosa que potser era més tradicionalment d'esquerres, les dretes també la reivindiquen, no? Vull dir que ens acaben passant, no? L'ecologisme mateix ens acaba passant això, no? Ningú vol quedar com anticologista perquè no mola, no? D'alguna manera. Llavors, ostres, no sé si aquestes categories són les més... Les millors per descriure. Sí que tinc la sensació que la gent d'esquerres... a veure com ho dic. No sé si dir que és menys d'esquerres, però que hi ha un teixit... Que el teixit
que el teixit d'esquerres està potser més degenerat ara, sí, ara mateix. Sí, ara que ser d'esquerres, tothom, i sobretot a Catalunya, sí, ho vol ser, no? Bé, bueno, és que a Catalunya tothom és d'esquerres, perquè dir que ets de dretes és quedar malament. Sí, no, i després, bueno, molts cops aquests que van tant d'esquerres són els més garrepes de la seva vida, no? I penses, sí, però bueno, això és un altre tema. Però com que noto cert com desencís, o almenys amb l'esquerra catalana que tenim actualment, i noto cert desencís i hòstia, que reivindiquem molt poques coses. Jo me'n recordo quan van ser les vagues de professorat, que al final l'única cosa que reivindiquem és tenir una educació millor, ras i curt, no? Podem tenir més punts. Però jo me'n recordo que, o sigui, molt poca voluntat de canvi, molt poca voluntat de fer vagues. I companys meus, no, jo les vagues les trobo inútils, no sé què. Ostres, ja, bueno, però és que tampoc tenim més mecanismes per reivindicar-nos, no? Llavors, clar, no ho sé, veig com una mica de desencís, com també que les armes tradicionals, no?, com la vaga... això sí, els sindicats sempre guanyen i sempre... Perquè sempre has de donar una imatge de victòria, no? Però jo, quan he estat això, reivindicant-me les últimes vegades com a professor, no? Que, vull dir que al final un tema que em preocupa tant com a ciutadà com a professional, hòstia, he notat això com poc interès, no? Com poca... No ho sé. Però, bueno... Sí, se la vi. Ja, a veure, sí, si hi ha un nou ressorgiment polític català o tenim... No sé, líders en els quals puguem confiar en algun moment, però sí, sí, no... N'hi ha cada un que no... És que, tio, jo veig el Rufián ara mateix i penso... Mare, sí, sí. Quin sí, desastre, tio, quin desastre. Però com sí, pot ser tan desastre, tio? I és l'esquerra republicana de Catalunya, saps? I és un... Bueno, aquest tio, quan bueno, es ja van, de ja la política, començar... es fotrà sí, platós de televisió, no sé on es fotrà aquest tio, però... Sí, sí, ja vam començar a fer les bromes aquelles, no?, de que el PSOE havia perdut també les seves inicials, però Esquerra Republicana... Clar, és que es passen les inicials, sí, ja. Però Esquerra Republicana, ostres, sí. Jo també crec que hi ha molt de sensis, amb Esquerra Republicana. I la CUP que van de... Bueno, no sé de què van, què fa la CUP? La CUP ha de... Bueno, la CUP té uns plantejaments molt... Molt de guais, que queden molt bé. Sí, anava a dir, molt ideals, molt platònics fins i tot, no? Molt bé, però... L'altre dia ho parlàvem, que és clar que la CUP realment, quan fa... Ho parlàvem amb els del Club de Lectura, que clar, la CUP té una cosa molt interessant, que és l'assemblea, perquè al final l'assemblea és totalment oposat a l'autoritarisme, no? L'autoritarisme, algú des de dalt estaria donant les ordres, l'assemblea des de baix es produeix l'ordre. Per tant, és la cosa més antiautoritarista, però alhora és un mecanisme una mica caduc i que costa molt prendre decisions amb aquest mecanisme. Jo crec que l'esquerra aquesta d'ara passa com amb l'animalisme, a vegades que pot crear com rebuig, no sé com dir-t'ho. Per massa perfeccionisme, potser. I tan moralistes que són, sí, amb tot. Ai, tal, i per mi, des del meu punt de vista, crea rebuig. I dius, però, i per això els de la dreta diuen, hòstia, ens podem aprofitar tot això perquè aquests moralistes, i m'entens, no? S'ha d'anar en compte, penso. Però bueno. Sí. Però bueno, Àlex, que portem 2 hores. Sí, no, i vols acabar amb alguna, no sé, amb un acudit? Perquè sembla com que hi ha hagut no, molta tensió política. Vale, no, si no, deixem així. No, tensió gens. Clar, és que quan es parla de política, el típic es diu, sí, no, que no es parli de política, s'entén perquè la política crispa, eh? Sí, És difícil parlar de política... No, jo tinc molt clar, eh? Els àpats nadalencs, ni religió, ni política, ni futbol, em sembla que s'haurien d'evitar aquests temes. Doncs el futbol ara jo crec que es pot parlar més de futbol tranquil·lament que de política, no sé. Potser sí. Bueno, Qatar també és un conflueix en política i futbol, eh? És un tema punxegut, però sí. Doncs no, Quim, ja, si et sembla, deixem-ho perquè... Ja no, digue'm. No, si volies acabar amb alguna cosa... No, ho deia perquè semblava com que hem acabat allò, com diuen els adolescents, molt xof, no? Que va. Al revés, no? Que va, estàs de puta mare, tio. Estàs molt guai. Jo penso que ha sigut molt interessant, hem parlat de coses... Sí, jo penso que... Filòsof, de moltes teories, de molt de tot, i... Sí. Hem intentat arreglar el món, no? Com els dic... Al final sí, una miqueta. Sí. I perquè, així, algun filòsof divertit, així que diguessis, hòstia, aquest té aquesta...
té aquesta anècdota divertida? Bueno, clar, com anècdotes divertides, les de Diògenes crec que són les millors. Sí. I després, com a tocar tema de riure, hi ha Henri Bergson, que de fet aviat arribarà una traducció seva d'un llibre que es diu El riure, que ell va ser dels primers... Kant també havia analitzat com funciona un acudit, no? Que això és un tema que diries, hòstia... Kant havia analitzat també com funcionava un acudit i Bergson té un llibre del riure, no? També. Que al final l'acudit és acudit, és divertit, no? Per aquest moment de trencar, no? Tu tens una narració molt lineal i hi ha el que diuen els anglesos, aquest plot twist, i després el desenllaç és molt diferent, no? I bueno, només això, que de Bergson ja hi ha un llibre que parla precisament de com s'elabora el riure i dels acudits, i que sortirà aviat traduït al català, i em sembla una notícia també espectacular, i que, mira, si hi ha algú que li interessa una conceptualització filosòfica del riure, també pot recórrer. La gent que et vulgui seguir això, ja deixaré la teva... Vale. Ella sota el teu, d'això de YouTube, el teu... Sí, sí, si estan interessats això en temes de filosofia, allà hi anem penjant des d'entrevistes a col·laboracions, gent que ens explica temes diversos, i bueno, una mica és això, crear xarxa i divulgar filosofia en català. Ja portes bastants anys, no?, amb el canal de sí, YouTube. Sí, deu fer... Vaig començar... Això, mira, no n'hem parlat. Vaig començar quan hi va haver el confinament, que per això el títol és Filosofia d'estar per casa, perquè tots ens estàvem a casa. Ah, doncs no fa tant, tampoc. I el que vaig fer va ser, com que havia de fer classes a alumnes i no els podia veure perquè tots estàvem a classe, vaig demanar a alguns col·legues, em graveu uns vídeos, els penjo i tal, i després vaig decidir deixar-los en obert per tothom, no? I així ha sigut com ha sorgit. Després també una mica, doncs, pensant en la meva formació, vaig conèixer gent que feia activitats molt xules i que tenia llibres i coses, i també vaig fent una mica aquestes entrevistetes. I això, bàsicament, el que s'hi pot acabar trobant, no? Com moltes col·laboracions, gent que explica coses, i després, doncs, entrevistes també amb gent que publica llibres molt de divulgació de filosofia, que puguin utilitzar com a recursos. I et veus amb cor de seguir més temps? T'agrada fer això de YouTube? O sí, ja... mira, haig de dir que he passat una temporada una mica desencisat perquè jo llegeixo bastant la Carme Junyent. I em va fer gràcia perquè en un dels seus últims llibres la Carme Junyent acabava dient de no, si tu ets catalanoparlant has de produir material... No entrem a la llengua. No, però ara t'explico el desencís, no? I jo pensava, dic, ostres, és que té raó, perquè per fer un castellà ja hi ha gent que em dona mil voltes, que a més tenen el castellà com a llengua materna i el que sigui, no? I sempre he produït en català. Però sí que notava que en cert moment dic, estic fent això. Per qui ho estic fent, no? Perquè la resposta era més aviat fluixa, no? Però després, de cop i volta, he passat unes setmanes en què gent molt esporàdicament m'ha anat donant les gràcies per vídeos i tal, i dic, mira, si ho estic fent per quatre gats, ja m'està bé i no necessito més, no? Però sí que vaig tenir com un punt de dir, hòstia, perquè al final, i tu ho saps, no? Dediques, és un temps que tu dediques, és un esforç, sí. I evidentment voldries que el teu objectiu fos arribar a gent, suposo, no? Sí. Llavors sí que vaig passar una mica aquest moment, però ara dos comentaris positius de dues persones m'han animat ja i continuaré fins que tingui energia o fins que torni a trobar un desencís, potser, no? Però no, de moment bé. Sí. Sí, no, clar, tot el tema de fer un català o castellà és un tema també molt complicat, també pot estar molta estona opinant sobre el tema, però no, jo penso que és que de filosofia n'hi ha gaires de canals en català o... No, que jo sàpiga... Dic, en el fons fas una cosa bastant única i jo penso que no pots perdre això. Si ho fessis en castellà, clar. Jo no penso que tampoc tinguessis més èxit, eh? Potser sí, més èxit no, però... de... Tindria una xarxa, perquè jo conec ja 4 o 5 canals en castellà, per exemple. Que sí. Això no... Clar, a mi la queixa aquesta de... Clar, quan he demanat col·laboracions he hagut com d'anar picant a porta freda, no? Que en canvi, si jo ara sabés que hi ha allò, canals ja consolidats de filosofia i tal, diria, ei, fem una col·laboració, perquè al final lo maco per mi és bueno, el que estem fent ara nosaltres, sí, que és col·laborar, no? Sí. Per mi té molt més sentit això, no? Però bueno... Espero, doncs, que sorgeixi, no?, d'alguna manera, que no abandonem la divulgació en català en cap moment. Vull dir que ja ho fas i ja et mira gent dins del que cap. Sí, al final... Clar, mires youtubers que tinguin canals en català, n'hi ha dos o tres que sí que tenen 10.000 visites, 15.000, 20.000, clar, no gaire més que això, vull dir... Però, bueno, és...
És que és el que hi ha, penso. Però si vas sent constant i això, i vas, jo penso que ho tens ben enfocat. Vull dir que, si ho fossis sí, en castellà, vull dir que no t'assegures que t'anés millor. Vull dir. No, i ara... Ja no ho fas, ja no ets tan autèntic, ja no ho faries tan, tan content, no? Això és veritat, això és veritat. No sé fins a quin punt... No? Clar, home, clar, si tinguessis milions de visites ho faries igual de content en castellà, això està claríssim. Però bueno, clar, però no t'assegura, no? I tant. Però clar, si vas llegir la Carme Junyent, clar, després et vas allò, et vas com diguéssim motivar, uah, tal! Sí, no, em va semblar molt interessant i que, sí. Evidentment, no? I realment en cap moment se m'ha passat fer-ho en castellà. Vull dir, penso que té, per mi almenys té molt més sentit fer-ho en català i precisament perquè és com dèiem, no? És un mercat que jo crec que ja està sobreexplotat en castellà. No sé què portaria que no facin ja els altres, per exemple, no? Aviam, segur que portaria coses diferents, no? Però en català, jo sent com un dels únics que ho fa, jo penso que és un molt bon camí, saps? No sé. Sí. A veure, doncs, si podem crear xarxes, si hi ha gent que també s'anima i podem fer... A mi em va fer il·lusió trobar-te, perquè vaig pensar, hòstia, clar, m'agrada trobar gent doncs, que almenys entengui el català, perquè jo vull, al meu canal vull fer un català, jo, tio, saps? I, hòstia, el dia que potser alguna entrevista molt en concret ho faria en castellà si fos una cosa molt pepino, perquè m'entengui, saps? Sí. Dir, que aquesta persona sí perquè sí. Però i et vaig trobar i pensar, hòstia, que guai trobar una persona per poder parlar de filosofia, saps? I, bueno, i... I més en català, sí, i tant. Una de les... Crec que és quasi innegociable al meu canal, diguéssim, fer un català tret d'alguna cosa superpepino que mai se sap. Sí, jo el que m'he trobat ha sigut d'entrevistar algú que era castellano parlant, desconeixia el català. Jo li he dit, et faré les preguntes en català perquè és la llengua del canal i sempre ens hem acabat també entenent. Vull dir que al final és posar-hi una mica de ganes. Jo, si soc sincer, amb algú li he dit i m'ha deixat de contestar. Ja pot ser... I algú que no hauria de ser així perquè és d'algun partit polític molt d'esquerres, molt guai, saps? Has que viure-te o no? Que és curiós, eh? És curiós. Sí. És tot un món, sí. És un tema que hi ha gent que no t'ho esperes, però per ell, quan li dius, t'ho puc fer en català, i el seu inconscient li diu, per què no ho fas en castellà, saps? I es ratlla, hi ha gent que es ratlla. Sí, no, això sí que he notat que jo em justificava molt cada cop que m'ha passat alguna cosa d'aquestes, sí. No? Sí. Bueno, ostres, hem de desacomplexar-nos, el català és una llengua tan vàlida com qualsevol altra i n'hem de fer ús, i al final, ara per ara, la realitat és la que és i, per tant, penso que tampoc, sí. Que tampoc hi ha cap problema amb que gent, doncs, que castellano parlant de fora de Catalunya, consumeixi continguts en català. Vull dir, vam tenir el fenomen precisament filosòfic i televisiu de Merlí. Hòstia, hi havia gent a Madrid mirant la sèrie en català, també, i això després no els hi suposava cap mena de problema. Doncs, ostres, yeah. Una entrevista també s'ha de poder seguir. Penso si les preguntes de l'entrevistador són en català... Sí. Sí, bueno, jo entenc que depèn de com parlis el català, no l'entendran. No és el mateix de dir... No és el mateix dir, estic amoïnat perquè el meu gos està malalt. No entendran res. Amoïnar, gos, malalt, no s'assembla... Però ho has de fer d'una manera que es pugui entendre més, està sí. Clar. Però bé, és... És interessant, sí. I també, diguéssim, ara no sé què anava a dir sobre aquest tema. També penso que hi ha canals catalans, també estem molt... Ja ens posen dins que si ets, ja ho fas en català, si ets independentista, bon noi, molt guai, i no tens per què ser... Això és veritat. Jo veig un canal en català i ja veig el tarannà molt i penso, és que ja ens estem encasellant cada cop més. Sí. I pots tenir un canal en català i no ser independentista, ser un macarra que flipes, i m'entens per on vaig? Sí, no, t'entenc perquè jo tinc la sensació que el que més triomfa de contingut en català és entreteniment pur i dur, i jo almenys que vull fer divulgació i tractar de temes filosòfics que a vegades són una mica més durs que l'entreteniment, o sigui, no és només estar passió, a vegades també m'agrada que la gent reflexioni, el que sigui, per tant t'entenc, que tot el que sigui, sí, la idea aquesta o la imatge aquesta de... Amb el lliri, només ens falta el lliri, saps? El lliri. Sí, sí. I penso que s'ha de ser més desacomplexat, com dius tu, sí. I ser més...
això, no tant seny i més com la gent. Sí, bueno, el Josep Ferrater Mora, filòsof català, tenia un tractat, no, un llibre en què parlava del seny i la rauxa, no? Potser hem de posar una mica més de rauxa, no? I ja està. I tan educats, tot. Jo conec molt sí. altres creadors de contingut en català i tot, són tots tan educats, tot. Ai, penso, tio, tranquil. Jo no ho dic perquè no, em dirien, però tranquil, no sigueu tan educats, parleu normal, saps? Sí. Però bueno. Sí, collons, hòstia puta, me cago en dena. Sí, no cal que saps i que no t'encasillin ni a caiguis de ser tan d'esquerres o tan... Això és veritat, sí. Vull dir, pot ser català i ser de dretes, no passa res si ho veig. Vull dir, no sé com dir-ho, saps? Tenir més varietat, perquè veus sí. tot el català i ja veus que és tot com... independentista, sí, esquerres... Sí, tot el que es produeix se'm sembla en còpies, no? Vull dir, no hi ha gaire diversitat. Tot. Veus sí. un nou canal i ja veus el tarannà de la gent, tan nai, tan bons nanos... Tio, no passa res si parles... Si et drogues un dia i no us drogueu. Però no sé com dir-ho. Sí. Bueno, o sí, jo què sé, el tema de la droga també és molt filosòfic, eh? Sí, uau, és que parem ja, que portem 2 hores i quart, parem ja. Sí, sí. Parem ja, va, parem ja. Àlex, moltes gràcies de nou. Quim, a tu. Ja, segurament aquest vídeo sortirà, quin dia és avui? Dijous és avui? No, dimecres. Avui és dijous, no? Avui sí és dijous. Dijous. Doncs sortirà segurament entre la nit i el dia de Nadal aquest vídeo. Vale. Ja, perquè serà el número 23. Vale. I moltes gràcies, Àlex. No, hem de fer una segona part sí o sí, d'acord? Un dia. I estem en contacte, d'acord? Perfecte. Quan tu ja m'avisaràs, no? Jo comparteixo també per xarxes i sí, tot. Sí, jo te'l passo i tu mateix, pim-pam. Perfecte. Paro de gravar, d'acord? Moltes que gràcies. Que vagi molt bé, Quim. Espera, paro de gravar, però et dic adéu fora de càmera. Ah, vale. Sí. Dejar de gravar...